de Guayaquil presenta el proyecto Casals en Xarxa, una producción de Els Tres Casals de l'Equador. Avui amb el programa Qui som? Retransmet Radio América Barcelona. Bona tarda, bon dia de tot el dia. Bona tarda. Bon dia a tots aquí amb una nova edició, un dijous de Casals en Xarxa. Avui reprenent el programa Qui som? I per una ocasió molt, molt especial, perquè volem commemorar juntament amb els protagonistes els 70 anys del Casal Català de Còrdoba. 70 anys que, de fet, com estàvem parlant amb en Josep Maria Casas Moral, el seu president, i tenim el gust de trobar-nos ara, doncs, de fet, són més de comunitat, de trajectòria de la comunitat catalana de Còrdoba, que pràcticament va començar el 1906. Llavors, molt benvinguts, molt agraïts a tots, els membres del Casal Català de Còrdoba, a tots els que feu possible aquesta iniciativa de Casals en Xarxa, que som tots, és un projecte que el que busquem és crear sinergia entre tots els casals, les comunitats catalanes de l'exterior, per empoderar-nos. I molt agraït, sapigueu que, com sempre, doncs estem a l'aire, estem sent transmesos per les xarxes del Casal de Guayaquil i de Quito. I doncs un gust enorme doncs, poder compartir amb vosaltres aquest esdeveniment tan important, perquè 70 anys i més de 100 no és qualsevol cosa. Benvinguts a tots i benvingut Josep Maria. Moltes gràcies. Què ens podeu compartir respecte a la vostra entitat? Doncs bé, mira, em sembla que per parlar del nostre casal ens hauríem d'anar uns quants anys cap enrere i només comentar que del que va passar abans del naixement d'aquest casal català de Còrdoba, que en realitat va néixer com Club Català, i explicaré el perquè. Va néixer el 29 d'abril de l'any 1951. Però el 1906, o sigui, del que va passar abans ja no tinc pràcticament gaires dades, el casal no té gaires dades, perquè malauradament la persona que tenia totes aquestes possibles dades va morir fa 4 o 5 anys, la família va quedar que ens portaria tots els documents i per ara encara no els hem rebut. El que sí puc dir només són tres coses bastant concretes. Una, que la primera entitat catalana a Còrdoba va començar l'any 1906. L'altra, que va tenir una seu, que no sé si era aquella o ja havia tancat i havia començat una altra, al carrer San Jerónimo, de la part cèntrica de Còrdoba, i que dins de la nostra pàgina web hi ha una fotografia, justament, d'aquesta casa, del carrer San Jerónimo, on no tenim tampoc exactament quina dada, però deu haver estat allà per l'any 1914, es va dur a terme una de les reunions de la Reforma Universitària de Còrdoba. I l'altra, que també hi va haver una entitat catalana a Còrdoba allà per l'any 1925-26, que estava al carrer, a l'avinguda General Paz, on avui hi ha l'edifici del Correu de Còrdoba. I en aquí prego perquè no sé res més. Ara anem a la part del nostre estimat casal català de Còrdoba, que, com deia, va néixer el 29 d'abril del 51, sense una seu pròpia, es van presentar tots els papers. Aquí hi ha un ens que es diu d'Inspecció de Persones Jurídiques, que ha anat canviant el nom amb els anys, i que és on s'ha de presentar tots els papers perquè quedi enregistrada una entitat com la nostra. Doncs bé, l'any 1952 es va obtenir la personeria jurídica necessària per poder ser reconeguda, i no se'ns va deixar posar com a nom Casal Català.
No ens oblidem una cosa, en aquella època governava l'Argentina, anava a dir el senyor i és insultar el senyor, es deia això, Juan Domingo Perón, que era carn i ungla amb en Franco, era admirador de Mussolini, de Hitler, o sigui, podeu comptar de què anava. Llavors, esclar, casal és una paraula com a ens, com a entitat, massa significativa per Catalunya, i això allà ho saben. Llavors van dir que casal era una paraula que no era castellana. I la paraula casal en castellà té un altre sentit, però existeix. Llavors ens van deixar posar club, com si club sí fos una paraula castellana, i és anglesa. Això com una anècdota. Bueno, el casal català va començar sense pràcticament tenir una seu pròpia al començament, i al cap d'uns mesos o uns anys es va llogar una seu al carrer Caseros 41, que també està molt, molt, molt al centre de la ciutat, està a dos carrers de la plaça Sant Martí, que és la més cèntrica de Còrdoba, i ens vam estar allà fins que a finals de l'any 63, 1963, es compra amb aportació dels socis, en aquell moment, la Generalitat, existia l'exili només. Llavors es compra la casa on sa mare, que és el carrer Urquiza, 1612, d'Alta Còrdoba, i s'inaugura el 1964. M'agradaria retre un homenatge a la primera junta directiva, ho diré molt ràpidament, president Joaquim Sabater, vicepresident Ramon Pedró i Tubenya, secretari Josep Maria Ferran i Costa, prosecretari Pere Mas, tresorer Jaume Sens, protresorer Francesc Alzina i Selga, vocal efectiu Josep Antoni Calvo García, un altre vocal efectiu Josep Fabregat, vocal suplent Jaume Ramos Llas i un altre vocal suplent Eliseu Ruiz Jornet. I després, entre el 53 i el 54, va ser president el senyor Ramon Pedró i Tubenya, del 55 al 60 el senyor Francesc Calzina, del 61 al 62 i del 71 al 79 Pau Graco, del 63 al 64 i del 69 al 70 Josep Maria Jaia, el 65 i 66 Jaume Bosch, del 80 al 85 Carles Pedro Pasqual, del 86 a l'agost del 89 Adrià Ceres Viola i des de l'agost del 89 fins ara jo mateix. Doncs bé, aquesta és molt, molt així ràpidament la constitució de la nostra institució, anomenant les màximes autoritats. Què més us puc dir? Aviam. Bueno, Còrdoba, és, com ja parlàvem abans de començar el programa, és la segona província en quantitat d'habitants de la República Argentina i sempre es disputa en el segon lloc en importància amb Santa Fe. Santa Fe, Còrdoba, Còrdoba, Santa Fe. És una província que va tenir la primera universitat, si mal no recordo. És una província que aquí era normal, quan nosaltres vam arribar, jo vaig arribar al país l'últim dia del 48, amb la meva mare, la meva àvia, el meu pare havia vingut abans, i aquí era normal, tothom li deien doctor. Doctor, referint-se més que tot als advocats, però clar, un està més acostumat a dir-li el doctor al metge. Era una província universitària molt, molt, molt important. I també és una província que té molta ramaderia i que també ha tingut una important indústria en general. Una indústria automotriu que va anar, diguem, pujant fins l'any 69, en què hi va haver, si no recordo malament, el Cordobasso, per el Cordobasso, que... No, espera, no va ser el 69. Sí, va ser el 69.
Bueno, això va d'alguna manera va aconseguir que caigués el govern militar que estava governant l'Argentina, però també va enredar-hi molt la qüestió industrial de Còrdoba per diferents motius. En quant al casal, doncs les primeres activitats que vam tenir, jo me'n recordo, bueno, jo tenia 8 anys quan es funda el casal, el meu pare va ser un dels socis fundadors, teníem un grup de teatre, es feia cada mes una obra en català i una obra en castellà, generalment d'autors catalans. Teníem un esbart d'ensai, del qual vaig formar part. Hi havia exposicions, vam rebre personalitats com un actor que va fer moltes pel·lícules a l'Argentina, però que era català, Albert Closes, que va ser soci honorari del casal. Vam tenir el Francesc Guitart, que era un altre actor i que també va portar una obra que es deia Les Manos de Brindisi per tota l'Argentina, i que això sí que és casualitat pura, va coincidir amb el meu pare a l'època del servei militar a Catalunya, naturalment. Doncs bé, el casal feia sempre les reunions, les paelles o la roba catalana o sempre algun dinar, exposicions i de més en aquesta casa antiga, com he dit abans, del carrer Caseros, 51. Jo vaig deixar, per diferents motius, vaig deixar el casal, el club en aquella època, a l'any 64, i vaig tornar al 85. Vaig tornar al 85 perquè de casualitat em vaig trobar amb el que acabaria sent, després d'aquesta oportunitat, el president del casal, com he dit abans, l'Adrià Ceres i Viola, que, mira, ens trobem de casualitat al carrer i em diu, mira, el casal del club està bastant inactiu i ens agradaria revifar-lo una mica, o tot el que es pugui. No t'agradaria venir? Perfecte. Vaig tornar allà l'any 86. Vaig formar part de la subcomissió de cultura perquè, clar, per poder ser membre de la directiva hi havia que tenir un any d'activitat i jo em tornava a fer soci en aquell moment. Vam treure un seguit de coses importants, vam portar endavant conferències i de més, i es va fer, diguem, per una proposta de la subcomissió de cultura, que la vaig fer jo, es va fer la nostra coral, que ja porta 35 anys, des de l'any 86 fins ara, ininterrompudament. S'ha fet un seguit de coses molt, molt, molt importants en tot aquest temps, en una seu que, com dèiem també fa una estona amb el Christian, doncs és una seu petitona, però és nostra. Tenim l'avantatge que és, diguem, propietat del casal. Per tant, no hem de pagar un lloguer ni estar patint amb aquesta cosa. Aviam. Es va, doncs, l'any 90, diguem, 81, sí, l'any 92, vaig fer la proposta de que passéssim anomenant-nos casal en lloc de club. I es va, en una assemblea es va aprovar i va ser reconegut per la província i des de llavors som el Casal Català de Còrdoba. Hem participat en totes les trobades de casals catalans o ara comunitats catalanes de l'exterior, del Consul d'Amèrica, amb la nostra coral fins a l'any 2009, que la vam preparar nosaltres. Hem participat a totes, excepte la de Xile del 2007, perquè no hi va haver activitat artística, diguem. Què més puc dir? Doncs, bueno, això, l'any 2009 vam preparar nosaltres, ens va tocar a nosaltres preparar la trobada, que es va fer a una ciutat que està a uns 80 quilòmetres de Còrdoba, que es diu La Falda. I per què ho vam fer allí? Perquè doncs, tenia un hotel que podia recollir les 400 i pico de persones
que formaven part de la trobada aquesta. Doncs allà es vam allotjar tots i allà es portaven endavant les reunions de comissions i de més, xerrades socials i de més. I la part artística vam llogar l'hotel Eden, que és un hotel emblemàtic d'aquesta zona de Còrdoba. Vam posar un autobús o dos o tres, no recordo quants, perquè estaven una mica a 2 o 3 quilòmetres un hotel de l'altre, i allà vam portar 2 dies seguits la part cultural, la part artística i de més. Va ser la primera trobada que va estar present el vicepresident de Catalunya, en aquest cas, en Carod Rovira. Doncs també va venir l'amic Rafel, que ja l'estic veient, el Rafel Cavalleria, que, com sempre, benvingut, i com sempre, no em cansaré mai de dir-ho, és la persona de Catalunya i que està al govern català que més coneix la realitat dels nostres casals. Per tant, molt de gust de tenir-lo ara aquí i de tenir-lo sempre fent costat amb nosaltres. També va venir la viceconseller, la consellera, em sembla que era, Roser... ara... Clavell. Clavell, això mateix. Clavell. M'havia oblidat del cognom. Doncs va ser una trobada, per mi, una de les satisfaccions més grans que he tingut de la meva vida com a president del casal. Va ser, em sembla, molt acollidora. Vam poder participar de totes les activitats que es van tirar endavant. I aquesta va ser l'onzena, perquè la primera trobada es va fer l'any 89 a Rosario. En aquell moment, sense el suport de la Generalitat, encara no... Va ser una iniciativa del Casal Català de Montevideo, del Centre Català de Rosario, i doncs aquesta primera trobada va ser a Rosario i la segona, 2 anys després, va ser a Montevideo. I així hem anat tirant fins a la nostra, que torno a dir, va ser el 2009 i va ser l'onzena. I després van començar ja alguns problemes econòmics, de la crisi mundial que també es va afectar. S'ha fet a La Plata, després de la nostra, s'ha fet a Paranà, també va estar molt, molt bonica, i a diferents indrets. S'han fet 3 vegades a Montevideo, 2 a Santiago de Xile, 2 a Buenos Aires, 2 a Rosario, també, si no me'n recordo malament, Asunció de Paraguai, Mendoza, i Mar del Plata, i alguna se em deu escapar. I ara tocaria una altra vegada, hagués tocat aquest any Asunció, que ja veurem com va la cosa. Si de mi depengués, i m'estic avançant potser, però jo la passaria per l'any que ve, perquè això és fer una trobada via Zoom, no sé si té molt sentit. Fora del que estem fent en aquest moment, estar reunits uns quants, que poden ser molts, però sempre només per poder canviar idees i de més, com a trobada no li veig molt sentit. Com una reunió de presidents o de directius em sembla perfecte. Què més puc dir? La nostra seu és una casa que deu ser de l'any 1900, entre el 1910 i 1920, que es va anar, diguem, arreglant amb temps, i l'any 2002 vam aconseguir una subvenció especial de la Generalitat que ens va permetre fer una petita ampliació i una remodelació, de manera tal que, per exemple, el saló que teníem, el saló d'actes, que era molt petitó, era d'uns 50 metres quadrats, doncs bé, ara té el doble, té 100 metres quadrats. No és gaire gran, però vaja, es poden fer bastantes coses.
I això doncs, va ser amb una subvenció de la Generalitat durant 3 anys seguits, 2003, 2004, 2005. El 2006 es va inaugurar, també hi va ser present en Rafel. Va ser present, a la meva memòria ja ja no és la mateixa d'abans. Jo et faig d'apuntador. El Miquel, el Albert Royo. Albert Roy Mariner, això mateix, això mateix. Sí, senyor, sí, senyor. Doncs també va estar el Pep Camps, que va morir no fa gaire, si no entès. I doncs, bueno, va ser una cosa molt, molt, molt bonica. O sigui, això va ser el 2006, eh? I el 2009, doncs, millor dit, el 2006 vam fer doncs, els 100 anys de presència cultural catalana a Còrdoba, aprofitant amb el 65 aniversari, amb el 55 aniversari nostre. I així vam poder fer, bueno, una cosa que vam sortir tots bastant, bastant satisfets. Relacions amb les altres entitats les tenim en la mesura que ho permet un país amb distàncies tan grans com és l'Argentina. Naturalment que seria molt convenient que en poguéssim tenir més. Més de relacions, em refereixo, però és, a vegades és complicat. Tinguem en compte que el casal més a prop d'aquí potser és, canviant, modificant una mica les distàncies, Rosario, Paraná, Santa Fe. Venado Tuerto, però estan tots a més de 300 quilòmetres de distància, o sigui, és una mica complicat de tenir-la. Sí, vam tenir sempre molt bona relació amb el Casal de Catalunya de Buenos Aires, sobretot amb el Jordi Font, que va ser una persona veritablement molt, molt valuosa per Catalunya, no sols com a president del Casal de Catalunya de Buenos Aires, sinó també com a delegat de la Generalitat a Buenos Aires. Va ser una persona que quan va començar com a president del Casal de Buenos Aires estava bastant, bastant caigut, malgrat que té un edifici impressionant, impressionantment gran i bonic, però estava amb molts problemes i ell el va revifar molt. I després els altres casals doncs, són alguns molt més joves, per exemple, ja la veig a la Mercè, Paranà, Santa Fe, són de casals que fa 20-25 anys, el mateix que La Plata, i bueno, amb tots tenim molt bones relacions. Naturalment, si les distàncies fossin com són a Catalunya, podríem estar molt més sovint fent coses en conjunt. Aquí és una mica difícil. I l'altra qüestió és la pandèmia dels pebrots aquesta que ens ha trencat el cap a tots, no sols a l'Argentina, amb la diferència que, i això és un parer totalment meu i compartit per molts del Casal de Còrdoba, no per tothom, suposo, però aquí a l'Argentina tenim pandèmia i tenim epidèmia. La pandèmia és mundial, l'epidèmia és argentina. I es diu kirchnerisme. El govern dels pebrots aquest que desgoverna el país i que fa una animalada darrere de l'altra i tan tranquils com si fossin el rei del mambo. I doncs, aviam, això s'arregla molt fàcil aquí, a tot arreu, vaja, amb vacunes. I aquest és un dels països que menys ha vacunat. Però deixem de banda perquè no em vull ficar en camisa d'onze vares. Continuem amb lo nostre. Bé, doncs, és un plaer poder compartir amb tots vosaltres. Torno una miqueta cap enrere. La nostra coral porta 35 anys. Ha tingut diferents directors. En aquest moment estem dirigits per el que jo considero, si no és el millor director de corals argentí, és un dels millors, Hugo César de la Vega. Fa fonamentalment música folklòrica, però ha estat 15 anys, o 13 o 15 anys, director de la Coral Polifònica de Còrdoba.
un grup emblemàtic que va ser el grup Azul, de folklore de Còrdoba, durant molts anys. Ell va ser el director i va ser un dels cantants. I li ha donat una empenta molt, molt gran al folklore. Doncs és un luxe per nosaltres tenir-lo. I per això, no sé si es podrà fer o no, però diguem, vam gravar l'any passat, al desembre, vam gravar el Senyor Sant Jordi, cadascú dels cantants a la seva casa, i això es va aconseguir fer una edició en vídeo i en el so, i la veritat que fa goig, a mi em va agradar molt, amb una cosa tan difícil com és cantar cadascú a la seva casa, sense saber ben bé què s'ha fet l'altre, naturalment. Bueno, doncs, això ho tinguen aquí, si hi ha oportunitat i es pot, ja ho farem escoltar. És una coral, com dic, que té més de 300 o 350 presentacions al llarg de la seva història, que són 35 anys, i que és un orgull per nosaltres poder-lo tenir. Així és que, bé, em sembla que segurament que em deixo coses al tinter, però, bueno, a les paelles, aquesta és una altra cosa. Nosaltres fem des de sempre, però d'una manera molt més regular, des de l'any 2006 cap aquí, cada mes, excepte gener i febrer, una paella, per més que valgui la redundància, que les fa una sòcia nostra, que és la senyora Maria Concepción Sánchez, que són veritablement molt, molt, molt bones. Ara les estem fent per endur-se-les, no es poden menjar allà. I al llarg de la nostra història, i amb això penso que acabo, he de dir que hem fet tallers i cursos, per exemple, en aquest moment encara tenim el curs de creació literària Paraula, que va començar fa uns 14 anys, un taller de memòria, taller d'arts plàstiques, Maleït Marró, es deia Maleït Marró perquè un de nosaltres no li sortia la barreja de colors com per poder arribar al marró i llavors li vam posar Maleït Marró. Conferències, hem fet conferències sobre Gaudí, sobre Dalí, sobre Violet Massé. Violet Massé, que és molt poc conegut a Catalunya i és un català que no es troben gaires antecedents. És de Mataró. Aquí va fer... Era advocat, crec que era metge, era enginyer, i doncs, va ser un dels que va ajudar a fer l'embassament del Vic Sant Roc, que és el que sorteix d'aigua a Còrdoba. Malgrat això, qüestions polítiques, quan no, el van ficar a la presó a ell i a l'enginyer que va tirar endavant la construcció i en van fer un altre, i quan van voler tirar dalt a baix aquest que havia fet ell, no el van poder tirar del treball, només van poder trencar una miqueta, i com que està una miqueta més baix que el nou embassament, que és molt antic, però és posterior a l'altre, quan hi ha poca aigua al Dic Sant Roc, doncs es veu el que havia fet aquest bon senyor amb l'altre, i allà està sencer. Exposicions, hem fet exposicions de fotografies de Catalunya, pintures de Miguel Pons Tous, un pintor mallorquí radicat a Còrdoba i ha mort, pintures dels alumnes del taller Maleït Marró, concerts, espectacles i de més. I, finalment, vull assenyalar, i això pot semblar que una mica, com diuen aquí a l'Argentina, d'autobombo, ja ho veureu per què, el Casal Català de Còrdoba té l'orgull de tenir quatre persones que han obtingut el Premi Batista i Roca, Josep Maria Batista i Roca. L'any 1990 va ser la Mercè Viola Grau de Ceres, el 1998 el doctor Carles Padró i Pasqual, el 2002 jo mateix, per això dic que m'estic fent autobombo, i l'any 2016 l'enginyer Antoni Monrós Nascente,
que en aquell moment era tresorer de la comissió directiva i en aquest moment és el vicepresident del Casal, que té 95 anys i sempre li pregunto on hi ha que signar per arribar als 95 com estàs tu, perquè està perfecte, amb el cap totalment obert i lluït. Bé, em sembla que no hi ha gaire cosa més que dir. Si voleu fer alguna pregunta. Moltíssimes gràcies, Josep Maria. És impressionant tot el que heu fet i feu. I saber una mica, eh? Jo penso que tenia uns vídeos preparats en Santiago, però ja tenim la primera pregunta. Sí. Abella. Sí, sí. També de la cavalleria. Primer, doncs, donaríem pas a Manel Abella. Vale, moltes gràcies. M'escolteu bé? Sí, sí, sí. Vale, vale. Mira, no, des de Sud-àfrica, eh? De Sud-àfrica. Estic aquí ja fa més de 50 anys, eh? Bueno, però he viatjat molt. He viatjat per on esteu parlant ara, d'Argentina. Jo he estat per allà, Argentina, Uruguai, Paraguai. Te puc explicar la meva vida. Jo tinc que escriure un llibre perquè vaig sortir de Barcelona. Jo soc de Sants. I el meu pare era mallorquí, la meva mare catalana. I jo parlo el barceloní i encara sort que me'n recordo. Però què anava a dir? Una cosa ràpida, per no molestar-vos. Jo tenia l'aparat de la computadora que no anava bé i estava tractant de posar l'altre, però ara me treballa. Però he arribat com 10 o 15 minuts més tard. Però bé, jo només us volia dir que m'agrada molt de la forma que va Catalunya, a més, encara que n'hi hagi tant de problemes, que ja ho veig jo amb les notícies de Catalunya i amb la TV3, que ja, bueno, ja ho veig. I el que volia dir és que aquí tenim, n'hi ha com uns 10 o 15 catalans, gent catalana, gent jove, perquè ara de tot un plegat sembla que els catalans i els espanyols van viatjant, se'n van a treballar a altres llocs, i aquí n'hi ha diversos, però estic tractant d'aconseguir-los per muntar un casal i fer una paella, d'acord? I bé, hi miraré, però m'agradaria si algú me pogués explicar com jo podia muntar-lo del casal, encara que això seria millor si fos una persona jove. A lo millor jo muntant, fer un dia una paella, que a tothom li agrada una paella, i llavors és juntar amb aquestes catalans i veure si trobem algú que pugui organitzar-lo del casal, perquè aquí estem molt lluny de Catalunya i hi ha molts problemes. El problema és que me dius de l'Argentina, allò és un país de meravella comparat d'aquí. No vull trencar-vos el cap, perquè aquí això és el que li diuen una comida, com es diu allò, una comida de negros. Hòstia, noi, no fotem. Però bé, aquí n'hi ha molts de problemes i també estem mig tancats. El que primer que fan aquí és tallar al govern la beguda, perquè aquí la gent s'enganxa molt a beure, saps? I quan beuen molt, s'ajunten i venga que te pego, això és un problema molt gran en aquest país. Però bé, doncs això és tot. Si us vinc a explicar la meva vida, vaig sortir d'Espanya als 18, vaig anar a l'Argentina, no, perdó, al Brasil, a Rio de Janeiro, com a emigrant, i vaig estar quasi 2 anys, i llavors d'allà, bé, jo vivia millor, jo estava millor a Barcelona, a Sants, i anava amb una ossa petita d'aquesta, però allà al Brasil anaves amb l'autobús i treballava, jo feia de mecànic i això, me guanyava la vida, si no, no te deixaven sortir. En Franco, bé, no et deixava sortir, tenies que anar i em sembla que tenies que tindre el cura pàrroco que t'afirmés perquè te donessin el passaport i el govern de llavors, si enviaven algú a Sud-amèrica, vosaltres, que algú de vosaltres
segurament teniu la meva edat, ells cobraven. Cada un que sortia a l'estranger passava factura. Però bueno, i d'allà va estar un any i mig i llavors anava molt malament. Va estar a l'Argentina, tot malament, malament. Argentina, Paraguai, Uruguai, vale? Bueno, i llavors d'allà va sortir l'emigració a Sud-àfrica, que me vaig enterar, i els espanyols estaven tots a la Casa d'Espanya, a San Paulo, i allà esperaven per repatriar-se per la cara, bueno, ho pagava el govern espanyol, que no crec que ho faci ara. Però bueno, i t'enviaven una altra vegada a Espanya. Però jo no, jo dic no, me'n vaig cap a l'aventura. Jo era molt aventurer a Àfrica. Manel, i vaig arribar a Cape Town. Escolta'm, jo crec que podríem fer un programa amb tu. En tenim també de... I tant. I tenim un informatiu que fem amb unes entrevistes que fa el Roger Caballero, que és aquí present, sí, de Històries de Catalans, per la Ràdio Amèrica Barcelona, i que jo veig que tens moltíssimes coses per explicar-nos. Bueno, ara tenim com 20 minuts per parlar del casal de Còrdoba, perquè després tindrem en Lluís Llach. Ah, vale, sí. Estic d'acord, ja m'avisareu. I aquesta hora és la millor per nosaltres, comença a les 10 de la nit, perquè antes començava el Zoom a les 11 i aquí ja és molt tard. Doncs quedem d'acord. I respecte al que preguntaves, justament la següent petició d'intervenció és de la Cavalleria, que és el responsable també de la Casal, de la Generalitat, i que ja t'ha posat un mail aquí on el pots escriure demanant la informació. Vale, molt bé. D'un casal. Endavant, Rafael. Molt benvingut. Vale, molt bé. Molt bé, Cristian. Sí, com deia el Cristian, senyor Vella, li he deixat el meu correu electrònic aquí en el xat, doncs em pot escriure quan més li vagi bé i parlem del seu cas i dels catalans de Sud-àfrica, que segur que és un tema també apassionant, com tots els dels catalans del món. Com molt bé deia el Cristian, estem aquí per parlar d'un gran casal. A mi no m'agrada fer classificacions de casals de grans, petits. Jo crec que tots, amb les seves possibilitats i amb les seves bones voluntats, tenen davant una tasca molt, molt, molt important. Moltes vegades hem dit que sorda a les oïdes de la Catalunya interior, no? Però sí que us puc assegurar que cada vegada més es va copsant i cada vegada més es parla dels catalans i de les catalanes a fora en diversos moments, no? Si hi ha un país del món que ens podria permetre fer un seguiment de la història de les emigracions catalanes en el curs dels darrers segles, parlo de principis del segle XIX o finals del segle XVIII inclús, que és quan es va començar a haver-hi emigracions més organitzades, doncs, com deia, si hi ha un país que ens permetria fer aquest seguiment de les emigracions catalanes, sens dubte és Argentina. I dic que ens ho permetria fer perquè en tots els grans moviments migratoris que hi ha hagut a la història de Catalunya, emigratoris, Argentina ja ha sigut. Ara potser es parla que no és un lloc de destinació de les noves emigracions, van més als Estats Units, a Europa i en menor mesura potser cap a Oceania, però sí que és cert que fins a finals del segle XX hi ha hagut aquesta presència, i la prova d'ella, d'això que us estic dient així de forma molt ràpida, és que tenim, és el país del món on hi ha més casals, hi ha 16 actius més o menys, d'oficials reconeguts n'hi ha més, però que bueno, per diversos motius doncs, no estan tan actius, i sí que en el cas de Córdoba també jo crec que és un cas paradigmàtic d'un casal, no? Perquè jo crec que la gran virtut que ha tingut en Josep Maria en tots aquests anys que ha estat de president i també, no?, ha tingut el recolzament i també han estat presidents tant de Carles Padró i del Toni Monrós, és que han sigut molt conscients de quines són les seves capacitats i les seves habilitats, no?, que jo sempre em refereixo últimament a això, i ells han tingut molt clar quins eren els àmbits en els quals podien posar aquesta petjada catalana a Córdoba sense voler fer ni molt més que potser s'escaparia dels mans, però no fent menys, sinó que han posat tots els esforços i totes les voluntats. I això sí que crec que és
més que una felicitació, un reconeixement que se'ls ha de fer, no? Perquè és un valor que han tingut d'estimar el nostre país, d'estimar el seu país i de posar Catalunya en el mapa argentí amb el cap ben alt, com no pot ser d'una altra manera. Jo me'n recordo, ja amb en Josep Maria fa molts anys que ens coneixem, no? I hem parlat moltes vegades de tres grans temes. Hem parlat de Catalunya, hem parlat dels casals catalans i hem parlat del Barça. Són els tres grans temes que ens ocupen en el nostre dia a dia, no? Però jo sí que no em vull estendre perquè crec que és el seu moment. Jo sí que volia recordar ja a nivell personal, jo la primera conversa que vaig tenir amb en Josep Maria ja fa molts anys, crec que devia ser cap a l'any 98-99, si no recordo malament. 99. Va ser una discussió. Ens vàrem barallar per telèfon, no? Sí. No? Va ser la primera conversa, ens vàrem dir de tot. Bueno, vàrem acabar fatal, però això demostra també el fet del tarannà català, no? De que ens hem anat coneguent, ens hem anat respectant i, sobretot, jo crec que a part de forjar una gran amistat, ens hem anat estimant com a amics i és el que dona valor doncs, a les relacions humanes i aquest fantàstic món dels casals catalans que conformeu tots vosaltres. Per tant, doncs, una felicitació per totes i per tots i sobretot, com avui, un reconeixement al casal català de Córdoba i a la figura també d'en Josep Maria Casas, que no es pot separar de la història del casal català de Córdoba perquè ha estat el seu gran impulsor en aquests anys, i no tinc cap dubte que sense Maria Casas, potser el casal català de Córdoba ara formaria part dels llibres d'història, com que un dia va haver-hi un grup de catalans en una província argentina. Per tant, també t'ho hem d'agrair, tant com a Rafael Cavalleria com a Govern de la Generalitat, els teus esforços per mantenir la flama en aquesta altra punta del món, com és Córdoba per a nosaltres. Gràcies. Gràcies a tu. Gràcies a tu. Tenim més preguntes, més intervencions? A veure, tenim una pregunta. Endavant, David, una intervenció. Bona tarda a tots. Com sempre i com cada setmana, contents de retrobar-nos aquí. Bé, jo crec que en Rafael ho ha dit tot, en el sentit de el que representa no només el casal de Còrdoba, sinó en general tots els casals que avui sou aquí i els que no hi poden ser, perquè realment la tasca que heu fet de mantenir la flama i la presència de Catalunya a l'exterior, doncs em sembla que és digna de ser destacada i en aquest sentit mai us podem agrair prou la feina que feu. Dit això, jo crec que i per aquí va la pregunta, eh? Jo crec que la pandèmia, com tots sabeu, de coses positives n'ha tingut molt poques, malauradament, eh? És un element que l'hem patit tots d'una forma personal, d'una forma com a societat, d'aquí, d'allà, al nord, al sud. Possiblement aquest ha estat un element que ens ha apropat, eh? Moltes vegades hi ha incomprensió, no?, entre nord i sud. I per una vegada doncs, sembla que hem compartit una problemàtica, hem patit una situació i això doncs, possiblement ens ha fet doncs, no sé, apropar comunitats d'arreu del planeta. No? I segurament això és un element a tenir en compte. Però la pandèmia ha estat positiva possiblement per això que estem fent avui. No? Segurament fa un any hauria estat impossible tenir una trobada com aquesta on puguem compartir experiències i trajectòries i puguem tenir aquest contacte tan directe, malgrat que ens separen milers i milers i milers de quilòmetres. No sé si, en aquest sentit, quins són els problemes que la pandèmia ha generat a la comunitat de Còrdoba. Suposo que, inicialment, com a tothom, us va agafar desprevinguts, sense preveure totes les problemàtiques que us generaria, i no sé si ens podries explicar breument doncs, algunes de les solucions que heu anat trobant a mesura que els mesos han anat avançant. No? Em sembla que tenies, o has comentat, que tenies un testimoni, concretament, del tema de la coral i de com heu pogut fer possible els assajos i potser tindrem l'oportunitat de veure-ho quan el Santiago ens ho posi, però també suposo que amb el tema de les classes de català també hi ha hagut algunes dificultats. No sé si ens ho podries explicar. En part ho explicaves amb el tema de la paella, però segurament hi ha hagut altres àmbits. Gràcies. Sí, puc parlar, Cristian?
tant, i tant. Bé, doncs sí, com sempre, em deixo coses al tinter. Sí, naturalment que estàvem fent el cinema, que al final he començat a parlar d'això, per exemple, que era presencial fins l'any 19. El mateix, a la coral, els assajos eren presencials fins l'any 19. No sols els assajos, sinó les presentacions, que han estat moltes. I doncs mira, vam començar al maig, si no recordo malament, al març va començar la quarantena dels pebrots aquesta, que tenien tots tancats allà, i al maig vam començar a fer-ho a través del Zoom, els assajos, que és la veritat, és molt complicat fer un assaig. És molt complicat perquè, aviam, si tothom obre els micros i el director va passant amb el piano, suposem, la part de les sopranos o dels baixos, el que sigui, i tothom té els micros oberts, és una bola de so que no s'entén res. O sigui, ha d'estar tot molt, molt coordinat i la gent ha de ser molt obeient perquè no hi hagi després un enrenou en tot això. Doncs malgrat això, com deia, el desembre vam poder fer el senyor Sant Jordi, que la tenim aquí gravada, i cada setmana, els dijous justament, els dijous, a les 8 de la nit, hora d'Argentina, continuem amb el Cine Club, que ja portem 725 o 726 pel·lícules passades. És això. Hem fet conferències, per exemple, tenim un català, el Jordi Bartra, que ha estat secretari del Casal, però en aquest moment problemes familiars, malalties i demés, ha deixat una mica la comissió i ha fet conferències des de Zoom. Jo mateix vaig parlar, no recordo quin dia va ser d'abril, però un o dos dies després de l'aniversari nostre dels 70 anys per Ràdio Amèrica Barcelona. Bueno, tot això es fa a través de Zoom i anem fent tot el que es pot. Fem les reunions de directiva, naturalment, des del Zoom. Bueno, doncs el que es referia, entenc, el David, és potser podríem, no sé si serà tècnicament possible fer-ho. Jo tinc aquí l'ordinador, justament el senyor Sant Jordi, però no el que ha baixat Santiago de YouTube, que és una versió anterior, sinó aquesta, que es va fer l'any passat, gravada cadascú a la seva casa. Així és que seria una manera agradable, diguem, de poder-ho difondre, però no torno a dir. Ja tècnicament no sé si es podrà. Jo ho tinc l'ordinador. Ho podríem intentar potser al final. Ara el temps ens ha agafat una mica, perquè sí, sí, sí. Després tindrem en Lluís ja, i avui hem encavallat dos programes. Sí, sí. Continuem amb les preguntes. I bé, el següent doncs, seria en Patrick. Endavant, Patrick. Recordem la brevetat tots, perquè estem amb el temps a sobre. Sí. Sí, c'est ça, mais là, on va passer molt ràpidament per una, que dijous que passa, no vaig tenir res greu, sinó que només em vaig fer la primera dosi de la vacuna i que cap a la tarda vespre vaig començar a sentir els efectes, com la fatiga o com si hagués fet un cop i que no era gaire, no estava gaire en estat de participar al punt de trobada, però a manera d'això, res greu, res greu. Sinó, ràpidament, per què Còrdoba? Què va fer que aterrés a Còrdoba i per algú que volgués eventualment instal·lar-se a Argentina, quins arguments donaries perquè escollís Còrdoba? Bueno, ja comencem. M'ho preguntes a mi? No ho entès gaire bé, això. Sí, sí, t'ho pregunta tu, sí, sí, sí. Perdona. Sí, sí. Mira, per començar, quan nosaltres vam arribar, quan jo vaig arribar a Còrdoba tenia 8 anys, o sigui, 5 anys. A mi ningú em va preguntar si volia venir o no volia venir.
Era el meu pare, la meva mare i la meva àvia, la mare de la meva mare. Per tant, jo era un nano, opinió, no me la van demanar, malgrat que no era uns pares molt exigents ni res per l'estil, però era anem cap a Argentina. El motiu principalment va ser el meu pare, naturalment, era republicà, era tinent de la reserva i va estar condemnat a mort pel sol fet de ser republicà, naturalment. Gràcies, senyor Franco, i la mare que el va parir. Doncs, per què va escollir Argentina? L'altre dia ho comentava justament amb el David. Francament, no ho sé, mai se'm va ocórrer de preguntar-li per què. Però va escollir Argentina. I d'Amèrica hi va haver tres països que van tenir la més gran immigració de catalans, que van ser Mèxic, Argentina i una miqueta menys Xile. Bé, doncs el meu pare va escollir això. I no et puc dir per què, perquè va ser ell qui ho va fer, qui ho va decidir, no jo. No sé si està contestada la pregunta. I tant. Passem doncs a la següent pregunta, que és de la Mercè Folqueras, de la segona intervenció, des de Paranà. Hola, bona nit a tothom. Josep Maria, totes les trobades tenim, cadascuna ha tingut un taranà diferent, diguem, però una de les més recordades és la de Córdoba, que es va fer a la Falda. Sí. Jo el que volia dir és que els catalans evidentment sabien on es posaven, perquè tu has dit tres adreces en Córdoba molt significatives, on va estar el casal a principis. Una, la de General Paz i Olmos, que és on és el correu ara. Sí, General Paz i Colón. I Colón, sí, clar. I l'altra, San Jerónimo. Sí. Molt a prop de la plaça principal de Córdoba, de la ciutat capital de la província de Córdoba. Sí. I l'altre has dit, em sembla que Trejo o Caseros. Caseros, bueno, ja va ser aquesta institució, eh? Això ja va ser... Aquesta. Es deia club, però vam ser nosaltres, sí. Però també Caseros està molt al centre ciutat. Sí, està a dos carrers de la plaça Sant Martí. Exactament. Molt a prop d'on està la universitat. Sí. La Universitat Nacional de Córdoba, que és una, no sé, crec que és la primera universitat de Latinoamèrica. Sí, oi? Sí. Per això són tots doctors, diguem. Clar. Perquè és la facultat d'abogacia. Bé. Això volia dir. I de segur van triar Argentina perquè era el granero del món. Hi havia moltes oportunitats a l'Argentina en aquell moment. Sí, però bueno... Ara estem com estem. No, més enllà de tot això, em refereixo que la pregunta que em faig ara, per què no Mèxic? Per què va ser específicament Argentina? Sí. Però bueno, ara ja no tinc, no li puc preguntar, ja no hi és. Potser hauria conegut això. Bé, no, però és igual. Felicitats. Gràcies, moltes gràcies. Passarem a les últimes intervencions. Primer doncs, serà en Màrius Vendrell, president del Casal de Sant Pau. L'amic Màrius Vendrell. Oh, bona nit a tothom. És una salutació. Què tal? I de la FIEC, de la Federació Internacional d'Entitats Catalanes, president de la FIEC. Molt bé, gràcies, Cristian. No, només una intervenció curteta. No podia deixar d'estar en aquesta trobada, encara que sigui virtual, per felicitar bastant i molt el Josep Maria per tots aquests anys que porta, que és... Els que portem tants anys portant els casals, a vegades es confon una mica, no? El casal, amb el... però és veritat que és això que portem aquesta
diguem, aquest objectiu que no deixarem mai de portar, sigui com sigui. Doncs et felicito molt per totes les dificultats que teniu de portar, jo ho entenc perfectament perquè també ho tenim aquí a São Paulo. Han perdut molta gent al quadre d'associats, cada vegada és més difícil trobar gent que pugui col·laborar i, malgrat tot, encara portem. Nosaltres ens hem trobat sempre, Josep Maria, amb aquestes trobades regionals aquí al Consut, en totes les trobades, jo he estat a totes, pràcticament, i també les mundials, no? Les trobades mundials que vam fer, no? Que vam fer a Barcelona, a Girona i a Tarragona. A Tarragona, sí, senyor. Dos a Barcelona. Dos a Barcelona. Doncs no veus això, no volia prendre més temps de vosaltres i endavant estem tots amb l'expectativa del que ens dirà l'amable i Lluís Jac. No? Benvingut, Lluís, és un honor tenir-te aquí amb nosaltres. Ara... Molt bé, gràcies, eh? Moltes gràcies. Primer, donarem pas una abraçada. També a la Rosita Torres, des del Casal Català des del Casal dels Països Catalans de La Plata, Argentina, també. Endavant, Rosita. Gràcies, Cristian. També, curtet, bona nit. Hola, bona nit. Des de La Plata, felicitem molt a Josep Maria, el Casal de Còrdoba. Córdoba és una província que està al cor de l'Argentina, mediterrània, amb una història cultural molt gran. I el casal de Josep Maria me pareix que s'ha destacat en tot el que és cultura. I també vull recordar la trobada que es va fer a Córdoba, a la Falda, que va ser impecable l'organització i on l'aspecte cultural va estar molt present. Recordo en aquell moment la visita de Manel Camp, un pianista meravellós, que és el teu amic, no, Josep Maria? I també vam tindre la presència del Carol Rovira en aquell moment. Bueno, va ser una trobada magnífica. En aquest espírit que continuïs treballant sobretot amb la cultura catalana, que és tan meravellosa. Així és que endavant i per molts anys més, Josep Maria. Gràcies. I no ens oblidem del Pep Prats. No ens oblidem del Pep Prats, que va dirigir totes les corals. Pensa-ho. Benvingut, Lluís Iac. És un honor tenir-te aquí amb nosaltres. Benvingut a la Catalunya Exterior. És un luxe, és un luxe. Moltes gràcies. Intenteu així, em posaré vermell. No. Penso que ara hauríem de fer la transició aviat d'un programa a l'altre, que són dos formats, que tenim el Qui Som, que és per conèixer qui som a Catalunya Exterior, i després Punt de Trobada, per trobar-nos amb personalitats, també com tu. I doncs teníem una pregunta també, una intervenció abans, d'Antoni Montserrat, de Luxemburg, del Casal de Luxemburg, i bé, i factotum de la FIEC, de fet. Ràdio TV de Casal Català de Guayaquil presenta el projecte Casals en Xarxa, una producció de Els Tres Casals de l'Equador. Retransmet Ràdio Amèrica Barcelona. Gràcies.
Benvinguts, benvinguts a una nova jornada de punt de trobada, una nova trobada dels dijous de Casals en Xarxa, aquesta iniciativa que vam començar arran de la pandèmia i que vam començar des d'Equador, però que ja és de tots els casals, de tots els que hi participeu, i que us agraïm molt doncs, a tots per poder-ho fer possible, que portem ja un any i una mica més, un any i escaig. I bé, doncs agrair-vos a tots. Sabeu que això ho estem amatent i principalment també avui en Lluís Llach, que és un enorme honor tenir-te aquí. Moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Benvingut. Sabeu també que esteu... Estem sent doncs, ja transvesos, que estem sortint ara a l'aire també per YouTube, per les xarxes del casal de Quito i de Guayaquil, i que el dimarts això es transmetrà per la Ràdio Amèrica Barcelona, que bé, doncs, sempre des de l'inici ens ha donat moltíssim de suport i aquí també agraïm molt. Bé, doncs avui, per començar, primer expressar la nostra solidaritat amb en Marcel Vivet per aquesta sentència tan absurda que has hagut en contra i que també ens ha de fer plantejar moltes coses. No? Doncs primer, com a Casals en Xarxa, es passa la nostra solidaritat. Suposo que en Lluís segurament també en parlarà. Jo estic a punt, eh? Si només m'heu de parlar sí. I bé, doncs, sempre aquí, com a principi del programa, el que fem és una agenda. Passem l'agenda del que fem els casals a Catalunya Exterior aquests dies, no? I què hem fet i què farem. També sepan que hoy vamos a disponer también de traducción simultánea, porque muchas personas les conocen a Lluís Llach aquí pues, en Latinoamérica y creemos que puede ser muy útil también. Entonces van a tener en el icono que se ve como un planeta, un mundo, ¿no? En la parte inferior del Zoom, ahí van a tener la opción de interpretación. Bé, començarem doncs amb l'agenda que ens ha preparat en Santiago Barreiro, el casal de Guayaquil. Ja tenim en Robert González, moltíssimes gràcies, des de l'Orfeo de Mèxic, en Robert, que és el que ens farà la interpretació. Doncs bé, comencem primer amb l'agenda dels casals d'aquí, de Catalunya Exterior, que ha preparat en Santiago. Endavant, Santiago. Hola, ¿se me escuchan? Sí, sí, tant. Bona tarda, bona nit. Avui presentem l'agenda de Casals en Xarxa. Vam a tenir la passada setmana punt de trobada amb Quim Miró, el cap del continguts d'exterior.cat, després el programa Arquitectura i Arts de Casal Català de Guayaquil, Gisela Zambrano va tenir a la una xerrada amb Leo Moyano, Rosario Palomino, el seu programa Catalans de Reu, en República TV, també va tenir una xerrada amb Saúd Aitemairei i Zineb el Falah, de Marruecos. El Casal Català de Paraná seguim amb la llengua petita per nens i nenes de 11 a 13 anys i per ni tan nens el Casal Català de Paraná seguim amb classes de català en diversos nivells. Divendres, Americanistes de Catalunya, escribir en el extranjero, literatura más allá de las fronteras, amb Laura Chuchi. El Casal Català de Guayaquil té una nit de poesia, va tenir una nit de poesia, la premiació del segon concurs de poesia Josep Carnel i Puig Oriol. El programa Fòrum amb el director del Casal Català de Quito va presentar la pel·lícula La muerte de Roldós. El convidat va ser el director Manolo Sarmientos i el fill Jaime Roldós, de Jaime Roldós, Santiago Roldós. La fiesta lo explica, Magazine Quincenal va transmitir la Rap Radio. El dilluns passat, Casal Català va estrenar un nou programa,
El Nostre Futur, un programa cerca en Ford, una comunitat verda per el crear una consciència del tema ambiental. El primer programa va ser amb Maritza Cárdenas i Nikita Gaibor, La contaminació de nostres manglares. El Casal Català de Guayaquil va presentar el cinema al Casal, el segon part de Enemics amb El comissari. El dilluns, el Casal Català de Quito i Guayaquil amb la Pontifícia Universitat Catòlica de l'Equador va tenir a Telmo Herrera i la presentació del llibre Al marge. Casal Català de Guayaquil, Les dones catalanes, va presentar a Margarita Xirgú. Ara seguim amb aquesta setmana. En la nova temporada que som, en el Casal de Català de Còrdoba i en Josep Maria Casas, el casal va complir 70 anys. En punt de trobada, també en Casals en Xarxa, el nostre convidat és Lluís Lac Gran, amb el tema Debat Constituent. Arquitectura i Arts, Gisela Zambrano conversa amb Lucho Muecai el tema Retos de l'emprendimiento cultural en Guayaquil. Divendres, Americanista de Catalunya va tenir una xerrada, té una xerrada amb Falter Arias, Catalans en México Virreinal. També divendres, la Rosario Palomino va tenir altre programa de Catalans de Reu. Xocolat i Contes, sempre amb Àngel Devan i Noa Ribas. Els nens i nens celebren Sant Joan amb jocs, endevinalles, contes i música. El 20 de juny, l'Orfeo de Mèxic amb el Cine Club, amb la pel·lícula Any de Gràcia amb el director Ventura Pons. El 21 de juny, el Casal Català de Paraná tindrà Retratos de Fuego, convidat a participar en fotos de Sant Joan passats. Més endavant, el divendres tenim Cine Club, l'Orfeo, en la pel·lícula de Ventura Pons. El Casal Català de Guayaquil celebra Sant Joan i Inti Raime també de manera presencial. Els alumnes professors de català de Casals i Universitats d'Amèrica i Europa tindrem la segona trobada amb el tema Sant Joan, la festa dels països catalans. FIEC segueix amb la seva magazine quincenal, la FIEC te ho explica, com sempre, transmet la RAP. 3 de juliol, el Casal Català de Guayaquil comença classes nivell 1. El Orfeo té la pel·lícula El virus de la por amb el director Ventura Pons. I el 31, el Dia de la Rosa que organitza el Casal de Quito té la data d'entrega de treballs. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Santiago, per aquesta agenda treballada i bé, també per l'esforç de posar-t'hi ja molt català, que em fa molta il·lusió. Bé, doncs, penso que he tingut un petit error amb Grande, però és Lluís Iac i Grande. Doncs, comencem doncs, ja doncs, amb Lluís Iac, que és... No fa falta gaire presentar-te, Lluís Iac, perquè és cantautor, per molts de nosaltres un ídol, que veníem a escoltar els concerts a les espatlles dels nostres pares. I bé, doncs jo sàpigues que els meus alumnes de català saben bastantes de les teves cançons també, per exemple, i que... Bé, doncs, ets doncs, una persona doncs, que realment avui el meu paper no és tan important de presentar-te. Vas retirar-te de cantar en públic, però
algun dia em sembla que ho vas tornant a fer, no? I després vas passar també, has estat escriptor. Exactament, aquí tinc el primer llibre que vas escriure, Memòries d'uns ulls pintats. I realment has encapçalat totalment, doncs, també, doncs, tot has liderat. Realment ets un dels grans líders que tenim ara mateix, com a catalans, el poble català. I ara ens vindràs a parlar del debat constituent. No? I ara nos vendràs a hablar del debat constituent. I doncs que tu estàs ara encapçalant. I bé, doncs sé que esteu promovent la fase participativa des d'aquest final de maig. I bé, doncs, aquest és el tema d'avui de la xerrada, i després tindrem una part que és de converses, que és la part de xat obert, de preguntes que ens donarà lloc doncs, a conversar encara més. No? Molt benvingut, aquí és casa teva, Isaac. Moltes gràcies. Estic molt emocionat de veure aquesta xarxa, diguem, que abarca tot el món. No? Veig gent de Luxemburg, gent d'Argentina i gent que no acabo de veure d'on és exactament. Moltes gràcies per convidar-me. Sé la funció que feu els casals, no és gens fàcil, i quan era cantant vaig tenir l'ocasió d'anar a Mèxic, a Venezuela, a Brasil també, i vaig conèixer alguna gent dels casals i era molt emocionant per nosaltres i també en aquells temps que eren molt difícils, perquè estic parlant de quan encara hi havia el franquisme, trobar gent que podia parlar en català des de la llibertat era per nosaltres molt alliçonador. Em demaneu que us parli del debat constituent. El debat constituent és un projecte que s'inicia sota l'aixopluc del president Torra. Jo vaig ser, per la gent que no hagi seguit el que faig, cosa que no és gaire interessant, em sembla, vaig ser diputat 2 anys durant la 11a legislatura, la de la declaració de la independència, i a partir del mes de novembre, amb el 155 de repressió de l'Estat, doncs van acabar totes les activitats, almenys les de cara en fora, i un servidor es va retirar a escriure i a veure què podia fer i des d'on podia militar per l'alliberament nacional. Aleshores, en un moment en què estava a Barcelona, m'han telefonat de la presidència de la Generalitat, que el president Torra em volia veure. El president Torra jo ens coneixíem poquet, el coneixia de quan havia sigut director del Centre de Cultura del Born, que ell va d'alguna manera ser el primer director i que va fer tota aquella exposició del que era la Barcelona del 1714 abans de l'aniquilació de les seves llibertats i totes aquestes coses. Ens vam conèixer, però no havíem aprofundit mai la relació perquè veníem d'àmbits diferents, inclús ideològicament, encara que els dos sempre hem tingut a Catalunya al cap. No? I em va rebre molt amable, és una persona intel·lectualment fantàstica, molt honesta, penso, i em va dir més o menys aquest raonament, més o menys, perquè les paraules no són les mateixes, però em va dir més o menys: Lluís, escolta, som un país que hem fet una exhibició democràtica de mobilització col·lectiva, hem fet segurament les manifestacions més increïbles que Europa ha vist en els últims 30 o 40 anys, hem fet coreografies col·lectives delicades, fent banderetes amb 1 milió de persones posant-se en ordre i en fila, ens hem donat les mans en 300 o 400 quilòmetres, perquè tots volem un país millor, però ningú i sobretot aquest empoderament de la gent no se l'ha convidat mai a definir com ha de ser aquest món millor.
el somiem, diguem que és per fer una altra societat, una nova societat, però no se'ls ha convidat mai a que diguin com la volen. No? Jo sempre m'agrada dir què volem ser, qui volem ser i com volem ser. Aleshores, jo que no tenia cap ganes d'entrar de nou en política, perquè l'escarment del 2015 al 2017 va ser hecatòmbic, davant d'una idea tan suggeridora, no vaig saber dir que no, i aleshores el president Torra em va nomenar president d'un consell assessor, el de la Constituent, per intentar pensar com ho podríem fer, quines mecàniques necessitàvem, per intentar que la gent pogués expressar, no per fer una Constitució, perquè les democràcies tal com estan avui doncs, reconegudes, això correspon al Parlament, a una assemblea parlamentària, però en canvi el ciutadà és el nucli constituent. No? És el nucli constituent, a més, de la democràcia. Com ho podíem fer perquè aquest nucli, d'alguna manera, opinés sobre tots aquells àmbits constitucionals que defineixen les grans lleres del riu de les lleis que després defineixen la nostra convivència. No? I vaig nomenar com president un consell assessor d'unes 15-16 persones. Vaig mirar de ser el més, com ho diria jo, el més eclèctic possible. Vaig convidar gent que era independentista. La veritat és que eren bastants, perquè en aquell moment tothom ho volia ser. I després vaig convidar gent també d'un unionista. Vaig convidar gent d'esquerres. A Catalunya, no sé per què, normalment és difícil trobar gent que sigui de dretes, però vàrem fer un conglomerat de gent bastant eclèctic, on hi havia sociòlegs, politòlegs, comunicadors socials, gent de procedències molt diverses, constitucionalistes, alguns de molta fama, per dir-ho d'una manera, i vàrem començar a pensar com ho podíem fer perquè la gent, d'una manera participativa, discreta, transversal, etc., pogués expressar què volíem ser com a país. Va ser prou difícil perquè, a banda, mentrestant, estàvem passant doncs, crisis de govern. Recordareu que el president Torra va ser l'últim candidat d'una colla de candidats que tots eren represaliats, etc., només per explicar-vos que ell era el número 6 de la llista. No? Per tant, vol dir que es va arribar després d'un gran conflicte, la repressió a la Generalitat va continuar d'una manera salvatge, després van haver de viure aquella vergonya del cop d'estat judicial, que encara segueix vigent, després les manifestacions de protesta i quan ja ho tenim tot a punt arriba la pandèmia, amb el que alguns pensàvem que estàvem maleïts per algun déu grec venjatiu. Al final, però, hem aguantat tot i us explicaré més o menys primer com estem organitzats i després la maquinària semàntica i la maquinària, diguem, executiva. Com estem organitzats? Nosaltres vàrem estar sota l'aixopluc del president un any. Amb el president, la primera conversa, des de la primera conversa jo li vaig demanar una absoluta independència i, per tant, val a dir que no sols ho va respectar, fins i tot en algun moment li dèiem que ens ajudés una mica més, però va ser amb això molt coherent i no van rebre de la seva banda cap mena de pressió per anar en una direcció o l'altra. Ens vàrem començar a patejar tot el país, vàrem anar a totes les comarques i al cap d'un any teníem unes 70 enteses. El nom d'entesa defineix el grup de persones que reuneixen el servei del debat constituent. Aquestes enteses normalment en 42 eren comarcals,
n'hi havia a totes les comarques i després Barcelona tenia una distribució diferent. Bé, durant aquest any també, a part de fer les enteses i anar a predicar, per dir-ho d'alguna manera, l'idea, al mateix temps teníem una comissió metodològica que anava considerant el que seria l'eina semàntica. No? L'eina semàntica, al final vam arribar a la conclusió que el que havíem de fer era posar en un qüestionari de preguntes que la gent pogués contestar i que aquest qüestionari de preguntes resumís tots els àmbits que normalment té una Constitució. I d'altra banda, la maquinària informàtica, vàrem arribar a la conclusió, com és evident, i com ara que ja tots som telemàtics experts després de la pandèmia, ens ha confirmat encara més, l'única possibilitat d'una participació massiva de la societat era a través de la informàtica. Al cap d'un any vàrem demanar al president Torra que ens dissolgués, perquè no volíem dependre de ningú. No vàrem demanar cap entitat, per molt que simpatitzéssim amb elles, que ens ajudés, cap. I no vàrem demanar cap ajut ni a partits, ni a entitats, ni associacions, res d'això. Ens vàrem constituir com una coordinadora nacional d'enteses pel debat constituent, gent que provenia d'aquestes enteses, cada comarca o cada regió escollia els seus representants, això va conformar un grup de 20 i pico de representants, i aquesta coordinadora és absolutament independent, autònoma, i pren les decisions encertades o no, segons els seus criteris. Com es van fer el qüestionari? El qüestionari vàrem partir de tres premisses, perquè ens vàrem imposar anar des de criteris que no hi hagués influència ideològica i que d'alguna manera garantís que la pluralitat i la transversalitat fos absoluta. Aleshores, vàrem agafar tres preceptes, i això és molt important, perquè quan llegiu les preguntes, que es poden llegir ja avui en la web de Debat Constituent, entengueu millor com s'ha fet. I entengueu també que ni tan sols els que conformaven la comissió metodològica hi estaven d'acord amb totes les preguntes. O sigui, que són preguntes de consens i que cadascú, segons la seva manera de ser i de pensar, d'alguna manera aniria canviant. Els tres criteris que s'han seguit d'una manera ferma i que no han sigut negociables són els següents. Primer, no fèiem llei, fèiem Constitució. Fèiem la mare de les lleis. I, per tant, nosaltres no havíem de decidir coses que correspon més a la legislació del poder legislatiu, no? L'altre, molt interessant, és el criteri del desacord. No preguntaríem res que la societat en la seva evolució, la societat en la seva assumpció de valors que ha anat fent a través de l'evolució de segles o de decennis, avui ja dona per assentat. O sigui, nosaltres no preguntarem mai sobre la pena de mort. Mai. Després, o sigui, primer, integralitat, segon, desacord, i tercer, molt interessant, la no regressivitat. Nosaltres no fem cap pregunta que sigui regressiva des de l'estat actual del nostre ser nacional. O sigui, que sempre... Sempre se parte o de donde estamos o de un paso más adelante, nunca. Per dir d'alguna manera. Això en qualsevol dret, sigui l'avortament, sigui en qüestió nacional, etcètera, etcètera. Mai farem una pregunta que permeti contestar regressivament respecte a la situació en la que ja estem. Amb aquests tres criteris vàrem fer, em sembla que al principi eren 88 preguntes, i aquestes 88 preguntes les vàrem posar
en coneixement de la gent de les enteses perquè aportessin idees. Ens van arribar 400 idees, a Catalunya amb això sí que no s'hi posa per poc, i se'n van acceptar 60, que complissin aquests tres preceptes. Recording in progress. I que fossin... Recording stopped. Sento algú que parla en anglès, no sé, deu ser alguna cosa estranya. Perdoneu, eh? Per tant, el qüestionari, la maquinària semàtica són de 144 preguntes si ets aranès i 143 si no ets aranès. Molt bé. Quan ja tenim la metodologia, després vam dir, ara com ho fem amb el problema d'un estat que segurament tindrà molt interès en posar-nos-ho difícil, com ho fem perquè la gent pugui participar i pugui participar d'una manera segura, transversal, etcètera, etcètera. Aviam, m'ho explicaré, miraré d'explicar-ho senzill. Com que jo no sóc un geni de la informàtica, ni molt menys, no sé si m'explicaré bé. D'una banda, hi ha el que se'n podria dir una secció, que és el registre. Aquest registre està en un servidor d'un país molt lluny, molt lluny, molt lluny, on et baixes de l'app, ja sigui d'iPhone o d'Android, una app que es diu Debat Constituent. Quan baixes aquesta app, automàticament et demana un correu electrònic i una clau, una contrasenya, que tu mateix dius. Quan tu has donat això, et diu que et facis una foto del carnet d'identitat o del NIE. De la cara de davant del carnet d'identitat, només agafa el número que queda encriptat en aquest servidor, encriptat, i agafa, em sembla, una altra dada que està al davant del carnet d'identitat, que em sembla que és l'edat. Una vegada això, et diu que fotografies el revers i que l'envies. I en el revers, el que agafa és la població. El sexe no l'agafa. Dona la possibilitat que cada persona expliqui el sexe com a ell li agradi i no com defineixi un tros de plàstic. Amb aquestes dades, si tot està d'acord, te dono un codi personal i a partir d'aquí ja pots entrar en un altre apartat informàtic que també està en un servidor molt lluny, molt lluny i molt lluny del primer i molt protegit, on hi ha la pàgina web. Aleshores, tu, amb el teu correu electrònic i la teva clau, contrasenya, entres en aquesta web, que és un altre món. En aquesta web hi ha una part informativa que parla de tots els debats constituents que hi ha hagut, les experiències anteriors, els models que s'han agafat, documentació, és bastant complet, etcètera, etcètera, però hi ha una part que només s'hi pot entrar amb el teu codi. I aquesta part és el de les preguntes. Aleshores, les preguntes, aquestes 144, no cal que les contestis totes. Tens fins al mes de desembre per contestar, fins al final de l'any. Com que tens un codi personal intransferible, la teva opinió, per això li diguem debat, nosaltres voldríem que les opinions no fossin només de la persona que ja ho té tot segur, sinó que d'alguna manera s'escoltés dels altres, perquè això enriqueix la gent i enriqueix també l'empoderament de la gent, cosa que a Catalunya actualment és molt interessant. I tu pots canviar la teva opinió durant tot el procés. O sigui que si el mes de setembre opines que, jo què sé, el que sigui, sobre qual que hi vas en un debat on sents un ponent que et fa dubtar o convenç o el que sigui, o fa canviar d'opinió, tu sempre tens el dret de poder canviar fins l'últim dia qualsevol opinió que hagis donat abans. Bé, fins aquí jo imagino que és, perdoneu que és molt pesat, eh? Però arribem aquí. Això què ens permet? Ens permet que aquesta pàgina web quantifiqui
i sistematitzi i ordeni les respostes. I, per tant, es vegin molt clarament on hi ha consens, on hi ha dissens. Però no només dona el mapa de carreteres del pensament més o menys constitucionalista dels nostres ciutadans, sinó que, com que ha agafat l'edat, diferencia entre el que diu la gent jove de la gent gran. Això per nosaltres és important pels politòlegs socials i sobretot pel protagonista constituent després, no? Però a Catalunya, que és un territori molt especial, amb una repartició orogràfica i demogràfica també molt particular, la població, que per això s'agafa la població, ens permet fer també un altre mapa de carreteres en veient la diferència del que opina una persona del Pallars Jussà, per exemple, el que opina un empordanès o el que opina un metropolità, per dir-ho manera, no? Això també penso que és molt interessant. I hi ha una última connotació que també quedarà marcada, i és la diferència que pugui haver sobre aspectes constitucionals entre l'opinió d'un home i dels homes i de les dones. Això també ens sembla molt interessant. Una vegada tot això estigui sistematitzat, s'adonarà a un ens que nosaltres anomenem Fòrum Cívic i Social, conformat per gent especialitzada una mica en tots els terrenys, per exemple, gent especialitzada en medicina, gent especialitzada en educació, etc. Sindicats, entitats, etc. I aquesta gent, els consensos només els ha de redactar, no els pot manipular, els ha de redactar. I els dissensos, primer, definir on comença el dissens, perquè, clar, la paraula dissens és fàcil, però definir-la on comença. 70, 65, on comença el dissens, no? I després, una vegada definit què és consens, què és dissens, trobar solucions pel dissens. Pot ser a través d'un formulari de consultes, pot ser també donar-t'ho a una comissió de savis o de gent especialitzada en la temàtica, que ofereixin una alternativa, o deixar-ho per al poder constituent. Quan això estigui ordenat i redactat, es porta solemnament al Parlament de Catalunya amb l'esperança que, si la majoria és independentista, en facin cas, i que, si no és independentista, tanmateix sàpiguen quin país la gent voldria fer. Bàsicament, el debat constituent és això. I perdoneu perquè ho he mirat de sintetitzar molt, però entenc que és com abocar així molta informació de cop i volta. Més o menys és això. Moltíssimes. I si em voleu fer preguntes, que imagino que sí. N'hi pot haver moltes. Justament anava a passar la part de preguntes que avui la moderarà, doncs, com moltes vegades, en Germà Capdevila, de Ràdio Amèrica Barcelona. No sé si passarem primer el vídeo de les recomanacions que no solen seguir-se gaire respecte a la forma de preguntar i tot això.
través del referèndum, sinó que és una cosa molt particular i em sembla que no sé si és l'única. Per referèndum també, el referèndum de la gent pot aniquilar una llei del Parlament italià. Això és molt interessant, perquè en el sistema en què vivim, en què els oligopolis tenen la força que tenen i tenen la capacitat de condicionar fins i tot a vegades els partits polítics, a vegades hi ha ocasions en què la gent pot tenir la percepció de que el Parlament, per interessos espuris, que es diu, ha legislat contra els interessos populars. Aleshores, a Itàlia hi ha aquesta possibilitat de que reunint un número d'electors, no sé quants, ja ho ignoro, per votació popular es pot aniquilar la feina del Parlament italià. Això és molt interessant. Participativa també pot ser amb l'aspecte de que a vegades els polítics viuen dintre de bombolles molt tancades i molt refractàries a la informació i a la incidència de l'opinió del carrer, etcètera, etcètera. I una altra manera de ser participativa és exercir controls sobre la gent escollida en elecció. O sigui, per exemple, en aquesta Constitució, però entre d'altres, però jo, què penso jo, hi ha una opció que m'agrada molt i és la possibilitat de que en una circunscripció electoral a la meitat del mandat, si es considera que el diputat no ha fet bé la seva feina, se'l pugui recusar. O sigui, jo el que voldria, sobretot per Catalunya, que ha demostrat la seva capacitat d'empoderament, de que la gent participa, de que durant 10 anys els protagonistes de la nostra història ha sigut la gent del carrer, és que quan arribi una democràcia això no es perdi. Perquè si això es perd i les democràcies s'instal·len en el confort, acaben per pervertir-se. I em sembla que avui en dia el món n'està farcit d'exemples. Farcit. I per tant, la democràcia ha de ser quelcom sempre transformable, sempre millorable, sempre reciclable, i per assolir això es necessita la participació de la gent, perquè la classe política s'instal·la molt fàcilment en la zona de confort del seu poder. Una altra qüestió molt important, però que això no pot resoldre una Constitució i que afegiria a la pregunta, és el sistema electoral. A Catalunya no hem fet un sistema electoral durant molts anys, perquè la classe política no vol perdre les possibilitats que els dona i els guanys que li dona aquest sistema electoral. Però jo crec que s'ha d'anar com es pugui, el més ràpid que es pugui, a un sistema electoral mixte, on la representació dels partits polítics potser sigui del 30-40% i tota la resta sigui escollit directament en circumscripcions locals petites. O sigui, el poder polític, com és a la vora de la gent, millor. No sé si he contestat i potser m'he allargat massa. No, al contrari. Moltes gràcies, Lluís. De fet, també me venen al cap 50 preguntes per fer-te, però com que sóc el moderador, no m'haig de quedar limitat al meu... Però jo m'apunto al sistema escocès aquest que dius. És el torn ara de l'Antoni Montserrat. Endavant, Toni, quan vulguis. Moltes gràcies i bona nit a tothom. Naturalment, també... Presenta't, Toni, perdona, que no ho he fet jo, presenta't. Soc Antoni Montserrat, moliner, visc a Luxemburg, formo part de la Junta Directiva de la Federació Internacional d'Entitats Catalanes, la federació que agrupa la major part de casals catalans d'arreu del món, i també soc membre de l'ANC de Luxemburg. Aleshores, bé, les meves primeres paraules serien, evidentment, també de solidaritat amb el company Marcel, però no només amb ell, sinó recordar-vos a tots que en pocs dies, o en poques setmanes, per ser més precís,
El jutjat número 13 de Barcelona processarà una trentena de persones, entre les quals hi figuren persones que en són molt properes a la gent de la Catalunya exterior. És a dir, el Daniel Gimeno, el que va ser responsable del servei de casals catalans durant molts anys, l'Àlex Villatoro, que era el secretari general de vicepresidència en aquell moment, i en els quals se'ls imputa el tremendo delicte d'haver facilitat que els catalans residents a l'exterior participéssim en el referèndum del 1 d'octubre. No hem d'oblidar això. Nosaltres crec que a vegades ens costa, per pura qüestió geogràfica, solidaritzar-nos o fer accions per a aquestes persones que estan sent reprimides, però crec que quan ens toca tan directament com ens tocarà amb el Daniel Gimeno i amb l'Àlex Villatoro, tenim una obligació especial de solidaritat i volia recordar-ho, anticipar-ho, perquè això passarà aviat. Dit això, crec que això ens introdueix a la segona part, que és la de dir és que els que vivim a l'exterior també formem part de Catalunya. Nosaltres el lema de la FIEC sempre és som Catalunya exterior, també som Catalunya. I això vol dir una cosa, vol dir que jo he mirat amb molta atenció la pàgina del debat constituent, he mirat les 144 preguntes. Bueno, no n'hi ha ni una sola que es refereixi a la Catalunya exterior i a les comunitats catalanes de l'exterior, però això no és una crítica als del debat constituent, és també una autocrítica, perquè això vol dir que els catalans que vivim a fora no ens hem interessat fins ara per tot aquest procés al debat constituent i segurament hem de canviar el xip i començar a interessar-nos, no? Jo crec que serà bo, i és bo que avui hi hagi diversos membres de la Junta Directiva de la FIEC, inclús el president, el Màrius Vendrell, que a l'Assemblea General de la Federació que farem el 3 de juliol, doncs segurament parlem també del debat constituent i com els casals catalans, atès que és un debat transversal, podem implicar-nos d'una manera més activa en aquest debat. Això és una cosa. La segona cosa és, lògicament, preguntar-te, encara hi som a temps, espero, de que les comunitats catalanes de l'exterior puguem dir la nostra, no? Tu has parlat de sistema electoral, això ens interessa tremendament, no? És molt important per nosaltres quina futura llei electoral hi haurà, si es continuarà respectant o no respectant el dret de vot dels catalans que vivim a l'exterior. Tot això forma part d'un debat constituent. És fonamental per nosaltres. I espero que amb aquestes enteses, creació de debats i totes aquestes coses que figura a la vostra pàgina, encara siguem a temps, malgrat que ja esteu molt avançats, de poder entrar en aquest debat. És una pregunta. I la segona pregunta és, home, ens encantaria que això que estem fent avui, que lògicament tindrà una repercussió, jo espero, important per les comunitats d'Amèrica Llatina, ho puguem repetir a Europa. I ens agradaria convidar-te a tenir la possibilitat de fer un debat similar en horari europeu. Vull dir, perquè ja saps que, igual que tu, els que som a Europa en aquests moments ja és pràcticament la mitjanit i que no és l'hora més potencialment fantàstica per fer debats polítics, però això fa que encara t'agraïm més que siguis aquí, no? Però per aconseguir un debat d'una certa importància i d'una certa participació a Europa, doncs ens agradaria convidar-te i demanar-te tenir la possibilitat, a partir de diverses ANCs o en la col·laboració de casals catalans, de fer una experiència similar a Europa en les properes setmanes, si estàs d'acord. Són aquestes dues coses. D'acord. A més, és que la nostra feina, la gent que hem treballat amb això des de fa 3 anys, això només que aneu al debat constituint a la pàgina, em sembla que hi ha un lloc que posa coordinació algunes coses, feu la demanda, i el que passa és que vaig a la Rosario, ho sap, que per trobar el lloc ha sigut el calçador i anar tirant, i avui he tingut 4 entrevistes, i per això faig la cara que faig, etcètera, etcètera. Però t'he de donar 2 o 3 disgustos un darrere l'altre. No és movible. No és movible. No és movible perquè actualment està ja en marxa i una vegada s'ha començat el procés no pots anar canviant les preguntes. O sigui, això és com és i encara hi ha un altre disgust. És que malauradament per poder ser fidedignes a la transversalitat i a l'anonimat i al no atac, per dir-ho d'alguna manera, només poden votar aquella gent que tenen un carnet d'identitat espanyol.
el que ja és la pera en bicicleta, o el NIE, en cas que siguis un treballador a casa nostra. Això per què? Doncs perquè de moment no hem trobat cap mètode que ens ho permeti. I realment amb això sí que tenim una sort, i és que segurament tenim els millors hackers treballant per nosaltres. Però no hem pogut resoldre de cap manera això. I a mi, quan sabia que tenia que venir aquesta nit, sabia que passaria la vergonya com estic passant ara, de dir, doncs no. Només aquella gent que tingui, no cal que sigui nou el carnet d'identitat, si es guarda un carnet d'identitat en residència on la població estigui a Catalunya, aleshores es pot votar. La gent que no tingui un carnet d'identitat no podrà votar. És la, estem encara de totes maneres, així com el que és de semàntica que no podem tocar res, el que és de mecànica encara podem tocar, i la gent que ens està treballant en informàtica està mirant si trobem alguna manera de que la gent de fora pugui. Però de moment no l'hem trobada i sempre ens diuen que posem en perill el sistema. Ho sento moltíssim. L'altre, sobre el dels casals, jo em pensava que respecte a la nacionalitat hi havia alguna cosa. Però com que jo no he format part de la comissió de metodologia i de continguts, que són els que van fer les preguntes, no m'atreviria. Jo em pensava que dintre de les nacionalitats i l'adquisició de les nacionalitats es tenia en compte la diàspora a l'estranger. El que és la votació, una votació, Catalunya ja fa anys que està preparada. I el Puigneró ho diu molt sovint. El que passa és que quan estem a l'Estat i tenim de fer-ho a través de l'Estat, no podem. Jo crec que, en el fons, és un compte molt fàcil. La gent sap, l'Estat sap perfectament que un percentatge molt alt de la diàspora catalana té una tendència a votar catalanisme, si més no. I fa no sé quants anys que fa el miracle de que cada vegada és més difícil. Hi ha hagut escàndols a Roma, bé, hi ha hagut escàndols a pertot, eh? Als Estats Units ja van bojos. O sigui, nosaltres tenim la manera, i Catalunya a les properes, jo crec que eleccions, ja podrà comptar amb vot telemàtic, però sempre que sigui a través de l'Estat espanyol, molt difícil. És el que jo sé, eh? Amb això no sóc un especialista. Contesto de coses que he escoltat. Moltes gràcies, Lluís. Moltes gràcies, Antoni. Ara, segons la meva llista, li toca al Vicenç, que té la càmera tancada. No sé si està. Vicenç Giralt, endavant. Hola, bona nit, Lluís. Bona tarda a tothom. Sóc el Vicenç Giralt, de l'Assemblea Nacional Catalana a Mèxic, i també de l'Orfeu Català. Et anava a fer una pregunta, però bueno, una mica la canviaré, perquè jo volia demanar com se superposa o es complementa amb el que fa el Consell per la República. El Consell també té una pàgina on ho estic veient ara, que diu projectes, i llavors tu pots anar-hi posant cullerada i anar afegint coses, no? Però també afegiria aquesta pregunta, això que acabes de dir, com no es podria coordinar amb el Consell per la República la targeta de ciutadania del Consell per precisament els que no són espanyols o no tenen DNI poguessin la identitat del Consell para que los que no tienen DNI. Aquesta és una pregunta, i després en faré una segona rapidíssima. Tu que has viscut a Àfrica, nosaltres estem aquí a l'ANC de Mèxic, estem en contactes amb independentistes de Cabinda, que és una regió d'Àfrica que vol ser independent. Què podem aprendre de les persones d'Àfrica, de les seves lluites, tant per nosaltres com per evitar que la nova Catalunya faci més mal encara als països, als pobles d'Àfrica? Moltes gràcies, Lluís. No sé si estic preparat, ben preparat per contestar bé. Escolta, comencem pel Consell de la República. Jo en soc, com sabeu, potser alguns ho sabeu,
Soc del govern del Consell de la República. Em sembla que són 10 o 11 membres és clar. Ho dic perquè més o menys vaig informat de com està la cosa. No, tu en el Consell de la República, amb la targeta d'identitat digital i si no a través dels teus, el que pots fer és votar sobre els reglaments del Consell per la República, però no té res a veure. O sigui, el Consell per la República i nosaltres no tenim cap relació, cap. Només que el Consell de la República, en el seu programa, que es diu Preparem-nos, hi ha una dita que especifica que quan el debat constituent es posi en marxa, doncs anima la gent a participar-hi, etcètera, etcètera, etcètera. Però nosaltres, d'una manera molt expressa, no hem demanat ni a l'ANC, ni Òmnium, ni Consell de la República, etcètera, sabent que són els nostres amics, i sabem que tots nosaltres, jo soc ja i fundadora de l'ANC, d'Òmnium, etcètera, etcètera, que som molt amics, però volíem mantenir una absoluta independència en el nostre funcionament. No hi ha res a veure, absolutament res a veure. I, per tant, el carnet del Consell per la República és una de les coses que s'estudien, però de moment els informàtics ens diuen que no és possible. Tot això per qüestions de seguretat i de fiabilitat. Sí, estem fent una web que tant en el tractament de dades com en la qüestió dels atacs està molt ben defensada, perquè una vegada estiguem en marxa els resultats han de ser molt protegits i a més totalment anònims. Penseu el que us deia abans, que de la gent que haurà votat, nosaltres sabrem que són gent de veritat, o sigui, persones amb la seva identitat real, però no en tindrem ni el nom. Només sabrem el sexe, només sabrem l'edat i fins i tot hem sigut tan obsessius amb això de mantenir l'anonimat, perquè la gent se senti lliure de votar el que li doni la gana i que ningú després pugui, que en els pobles que són menys de 100 habitants no es comptabilitzaran particularment, sinó que es posaran dins de la comptabilitat de la comarca, perquè podria ser que pobles com, per exemple, en el Pallars Sobirà n'hi ha, de pobles de 30 habitants, resulta que de joves n'hi ha pocs, de tal sexe n'hi ha pocs, i algú podria... És l'obsessió que ens hem obligat. De moment, amb l'idea, m'he de sentir els crits del molt honorable president cada vegada que ens connectem, perquè com pot ser? No sento, no. Seria una manera, perquè hi ha molta gent de l'exterior que està en el Consell de la República, però no ho podem fer. Moltes gràcies, Lluís. Gràcies, Vicenç. No, perdó. Digues. Em faig alguna cosa sobre l'Àfrica, però... Ah, és veritat. Sí, la pregunta és què ens poden ensenyar. Home, de l'Àfrica hi ha moltes coses a aprendre, però malauradament en política no ens poden ensenyar gaire perquè la seva estructuració social i política no té res a veure amb la nostra. Segurament per això totes les restes colonials que hi ha a l'Àfrica normalment són bastant fracassades, perquè en el Quai d'Orsay francès, amb l'anglès, varen fer ratlles, i nosaltres ens quedem canvi i a canvi donem casamansa, etcètera, etcètera, etcètera. Aleshores, clar, ells que estan, com saps molt bé, ara no et veig a la pantalla, però com saps molt bé, viuen més en ètnies que en nacions, d'alguna manera, el fet de l'Estat, aquest tipus d'organització, em sembla que no, ni nosaltres els hi podem ensenyar a ells gaires coses, ni ells a nosaltres. I quan nosaltres els hi hem ensenyat coses, els hi desfem absolutament la racionalitat del seu sistema. La racionalitat del seu sistema, encara que vista d'un polític europeu, és un sistema totalment irracional.
No sé si anava per aquí la pregunta, eh? Bueno, més o menys. Era més aviat com compartir experiències, però, bueno, potser és un altre tema, això, deixem-ho. Gràcies. Gràcies, Vicenç. Gràcies, Lluís. Ara sí, anem amb el Roger Caballero. Endavant, Roger, et presentes i preguntes. Molt bé. Gràcies. Hola, Lluís. Un plaer retrobar-te. No crec que te'n recordis de mi de l'homenatge a la Teresa Rebull. Vam tocar junts al Palau, en un moment. No me'n recordo, però me'n recordo que vam fer una cosa al Palau molt maca, a més. Amb el Duval i companyia. Ara estic a Vancouver, al Canadà, i també presento el programa de la FIEC i sóc el socialista del grup, sóc militant del PSC, però estic molt a gust amb tots aquests debats. La pregunta, després de tot el que has explicat, la pregunta que tenia preparada potser és una mica fora de test, però em sembla molt interessant des del punt de vista que has sigut artista i ara ets polític, activista polític. Els polítics se n'aprofiten dels artistes? Aquesta és una. I la segona és molt ràpida. Perdona. Com que soc molt vell, és que no me'n recordo... Espera, contesta. Sí, digues. Sí. Per una altra, germà. Sempre, i et diré una cosa, i a mi no em sap greu. A mi no em sap greu sempre que l'opció política que m'explota, jo estigui d'acord. O sigui, per exemple, durant la lluita antifranquista, que quasi tots els antifranquistes m'utilitzessin a Catalunya o a l'Aragó o a Andalusia, per mi era un honor. I avui en dia, ara, quan a mi, com va passar fa 15 anys, cantava l'estac a la Policia Nacional perquè volien més seguretat per ells, doncs vaig haver de sortir, diguin que com a autor de la cançó no els donava permís per cantar-la. No em varen fer cas, però... jo crec que la música és un llenguatge irracional, però en la cançó, en la música cantada, vulguis que no, t'obliga a la racionalització de qualsevol cosa. Aleshores, pensar que tu tractes el tema de l'amor o del sexe, per exemple, que és del que va la majoria de les cançons per joves, no és política, és un error demencial. Demencial. La música és un dels àmbits de penetració del cervell dels adolescents més terrorífic que hi ha. I això m'ho deien a mi els directors de la Sony, de la CBS, etc. A tu et respectem perquè ets un cantautor que vens dispost tu sol, però nosaltres els vigilem molt. Mm. Això t'ho deien així, perquè nosaltres som els que podem variar els principis que a vegades donen a l'escola, per exemple, em varen dir algun dia, no? M'explico? I sí, per tant, la música per la gent jove, que estem allà, jo també hi era, i mi, que sembla que va perforant el sistema de valors d'una gent, com és l'adolescent, on aquest sistema de valors només li pot venir o per la família, o per l'escola, o per mitjans de comunicació, com la música. Aquí anava la segona pregunta. No sé si contestar la primera. La primera l'has contestat, sí. El que passa que aquest ús dels artistes des de la política, penso a vegades que és... Potser no em tocaria fer el comentari, però és a vegades que, per exemple, que hi hagi gent que pugui odiar un artista, tot i ser-ne fan, no? O sigui, jo m'agrades tu, m'agrada el Serrat, m'agrada un munt d'artistes que avui en dia hi ha molts que es posicionen en una posició política concreta, passen a ser odiats per un sector. Odiat potser és una paraula molt forta, no? Però sí, això és una mica, que em sobta com a músic, Perquè la segona pregunta era, Lluís, ja que has estat els 2 anys que vau estar al Parlament, jo m'esperava que hi hagués, com que hi havia molts artistes en aquella llista, em pensava que hi hagués un impuls sobre això. Per quan la música serà una assignatura troncal en el sistema educatiu? Penso que és un punt que l'has contestat una mica amb la primera, però... Anem per parts. Tu, per exemple, ets músic o fas cançons? Jo em dedico a la recerca... Ara s'ha fet, però he sigut músic i he fet cançons. Si fessis cançons, et diria que et deixis manipular o no deixis manipular, més enllà de la teva voluntat, tu ets un element de comunicació política. Ho pots evitar. No ho pots evitar.
O sigui, si tu fas de Julio Iglesias dir jo no soy político, com deia aquell senyor, és una de les barbaritats polítiques més grans. Cada vegada que ell diu la vida sigui igual o chica, ven conmigo, que no sé què, fa i política sexual, i política contra la dona, i política de la possessió, i política del continuisme. Vull dir, no hi ha mitjà de comunicació per molt, com ho diria jo, per molt pur que es vulgui presentar, que no sigui polític. És mentida. És una mentida, que ens creiem no sé per què. I sents un cantant dir, ah, no, jo no faig política quan canto. I ningú li diu que és un imbècil, perquè em fa. I que no se n'adongui, o és un acte voluntari de treure's de les seves responsabilitats, o és una mentida compulsiva. M'explico. Ara, tu m'ho preguntaves una altra cosa que se me'n recorda. Ah, sí, la música què? Sí. No. Què em preguntaves? No, ara no ho sento. Perdó, t'has tallat el micro. Quan la música serà una assignatura troncal al sistema educatiu? Jo crec que per al poder, tot el que és cultura artística és un de més a més. Per tant, això està en el final de les seves prioritats. És veritat que la música transmet una colla de sensacions i sentiments irracionals que jo crec que és molt bona per a les persones, no? Que forma part d'una cultura, no només la música clàssica, forma part d'una manera de fer, de sentir les coses, d'educar-te, de... Però, escolta, però si és que ensenyen poesia a les escoles. Vull dir, tot el que és cultura, per al món polític a nivell de voluntat tota, però quan fan els pressupostos sempre queden desnutrits. I per tant, siguem sincers, és molt difícil que si... Inclús si diuen que és troncal, després hi posaran potser professors que no... que si no tenen la... És igual, vull dir, jo no m'ho crec massa, això. No m'ho crec massa. I en canvi crec que seria necessari. No sé, però no hi entenc. Moltes gràcies, Lluís. Gràcies, Roger, des de Canadà. L'última que tinc a la llista és la Rosario. Endavant. Gràcies. Sí. Molt bona nit, Lluís. Encantada de sentir-te. Tinc moltes preguntes, però seré molt respectuosa de les normes. Sí. Doncs la primera que faré serà... entre les preguntes que mencionaves, entre les 144, hi ha previst el saber com estructuraríem, com faríem les estructures internes dels nostres partits, perquè hi ha una qüestió que tinc la sensació que ens porta a un error en la nostra societat. Mentre els nostres partits estan estructurats jeràrquicament de dalt a baix i on pràcticament són les cúpules les que prenen les decisions més importants, moltes vegades, últimament ho estem veient molt, fins i tot en contra de les bases. I sempre parlem de que el que volem és una nació catalana lliure que es gestioni de baix a dalt, o sigui, que mani el poble, doncs crec que és important que els partits polítics canvien les seves estructures, perquè quan una estructura està feta de tal forma que va de dalt a baix, això també et condiciona la teva forma de pensar. Acabes pensant de dalt a baix i pots acabar creient que les teves opinions són més importants que les de la gent de la base. I jo crec que moltes vegades no es té prou consciència d'aquestes influències psicològiques que també estan jugant en els nostres partits, no? I sobretot, específicament, pensava en les estructures, si això es té previst en les preguntes. Gràcies.
Aviam, nosaltres no pretenem ni podem fer una llei electoral, que és on això que tu dius podria ser atacada frontalment. Però sí que donem eines, com el que parlàvem al principi de tot, que ja hi eres, quan dèiem la república participativa, etcètera, etcètera. El fet de poder controlar... Sí que hi ha preguntes de control polític. I ara, nosaltres vàrem pensar que l'estructuració dels partits això corresponia a una... llei electoral i que no li tocava una Constitució. Encara que en alguna Constitució s'ha intentat, però em vàrem pensar que no ens tocava. Si me deixes fer un comentari sobre el que dius, com que he estat 2 anys al Parlament, jo hi vaig anar en una època molt, molt extraordinària i molt fràgil i molt precisa, que va ser... la 11a legislatura. Bé, ara com que s'ha acceptat, i crec que és molt bo, que la legislatura de la República també compta, ara en compte almenys som la 12a legislatura. No? Clar, jo estava a Junts pel Sí, vaig anar per Esquerra Republicana. Em va convèncer el senyor Oriol Junqueras i la senyora Marta Rovira. I vaig anar com independent i vaig demanar com única condició independència de vot, el que va costar molt en el senyor Junqueras dir que sí. Marta Rovira estava més disposada, el senyor Junqueras em va mirar dient aquest cantant, ja comencen les coses rares, etc. Vaig demanar independència de vot. I la funció dintre del grup parlamentari, que érem bastants, em sembla que sigui el grup parlamentari més gran de tota la història, 60 i pico, hi havia 11 independents o 12. Alguns varen desaparèixer del grup, com era el Raül Romeva, que va entrar com a independent, perquè ell venia de Iniciativa per Catalunya. La Dolors Bassa venia de l'UGT, encara que estava molt relacionada amb Esquerra Republicana, i la Carme Forcadell, que malgrat que havia sigut regidora d'Esquerra Republicana, la seva... experiència a l'Assemblea Nacional li va donar la credibilitat de ser una persona que escoltava tothom i que reunia l'energia de tothom per projectar-la en fora. No? Bé, com independent i com em vaig haver de disfressar de vaselina, anàvem posant vaselina els independents, anàvem la vaselina tot el dia posant, però jo crec que vàrem tenir una funció molt important, perquè amb la sort que teníem un programa comú, els independents podien condicionar acords i desacords entre els dos. Ara, què va passar en aquell temps? Que de cop i volta les bombolles es van trencar. O sigui, els partits es converteixen en bombolles. En bombolles de parets que no són de sabó. Són molt fortes. Molt fortes, sí. I no deixen entrar des de fora, reflexen el que ve de fora, i si algú de dintre travessa la bombolla per enviar divergència cap en fora, és castigat, excomunicat, etcètera, etcètera. Aquestes bombolles viuen en un sistema parlamentari del segle XIX, que està molt bé, que suposo que és el que hem de tenir, però potser seria hora de modernitzar-lo, on tot convida a que les bombolles s'abombollin més, perdoneu el llenguatge, que no és veritat, i es protegeixin, i són els bons i els dolents. Nosaltres, i per això molts encara diputats actuals, ens estimen en aquells 11 certs estranyíssims perquè ens hi trencàvem aquesta dinàmica. I ells van ser molt feliços. Aquesta és la cosa curiosa. Encara tenim grups de WhatsApp on aquells 60 per un cop a l'any, però com és, però estimats, on sou, els independents, per què? Perquè d'alguna manera varen trencar aquests hàbits. Aquests hàbits se van acabar en el 18-19 i han tornat a ser més forts que mai.
I com que, a més, les estratègies no són comunes, per sort o per desgràcia, ja no vull entrar en això, les bombolles, a més, els grups han tingut d'agafar responsabilitats molt fortes, alguns han tingut de contradir coses que fa un any i mig, no, dos anys defensaven, o un any i mig, i aleshores, per poder fer tot això, la bombolla ha de ser molt més forta i molt més potent, molt més tancada. Exacte. I, noia, això, si no és amb una llei electoral que minimitzi el percentatge de partits i acosti l'electorat al diputat, o sigui, una relació tipus la d'Anglaterra. Per això veiem que a Anglaterra, per exemple, les bombolles no es mantenen. Perquè, exacte. Si els laboristes escocesos voten contra la independència, perden, no els voten més. Ah. I per tant, escolta tu, un laborista escocès votant independència. Doncs sí, aquí la bombolla protegeix econòmicament també, perquè, escolta, jo era diputat de Girona i pel fet de ser de Girona cobrava quasi 5.000 i pico d'euros. Si a més estàs en una comissió, si més això, si més allò, clar, tot acostumes. A més, entres amb un convenciment ideològic, espero, però l'evolució d'aquell sentiment ideològic o aquella convicció ideològica s'adapta sempre a les necessitats de la bombolla. Exacte. I això és terrorífic per la democràcia. No? El que passa és que estem aquí en l'evolució democràtica, almenys en l'estat espanyol i a Catalunya, que tenim el sistema electoral de l'estat espanyol. No? Sí. I, per tant, trencar amb això és molt difícil. Ho ha de fer una llei electoral, però que difícilment faran bé els polítics. Potser l'Assemblea Constituent pot fer un apartat constituent de savis, de constitucionalistes, que facin quelcom que s'hagi d'acceptar a través d'un referèndum i que als polítics se'ls serveixi quasi com una obligació d'acceptació. Però és molt difícil, molt. Perquè... Sí, a més jo crec que... Ai, perdó. Sí, perdona, després, Rosario, després. Que sí, això, abans d'entrar en el format conversa, encara ens queden quatre preguntetes més. Anem al Robert. Endavant. Hola, sóc el Robert de l'Orfeo Català de Mèxic. Moltes gràcies, Lluís. La veritat és que molt agraït de que estiguis aquí amb els casals catalans, sobretot d'Amèrica i de tot el món, no? I res, molt breu, bueno, des de l'admiració que sento cap a la teva figura com a cantant i també la teva implicació en política els darrers anys, que és molt important per nosaltres. Volia preguntar alguna cosa molt específic. Com t'estava fent la traducció abans, no sé si he estat atent a tot el que deies, i no m'ha quedat clar exactament quan acabi el desembre tot aquest debat constituent, com es portarà la proposta al Parlament? A través de quin mecanisme? Dels partits polítics? Com es farà? Escolta, saps que els empordanesos som uns sorneguers, ens diu, eh? Espero que no hagis traduït la pregunta. Això no ho hagis traduït. No, quan s'acabi el mes de desembre, clar, el sistema informàtic definirà ja consensos, definirà tendències... I aleshores hi ha un ens que ara s'està d'alguna manera mirant com ha de ser, però que ha de ser d'alta participació. Nosaltres inclús contem que hi hagi entre 700 o 1.000 persones, on hi hagi gent de tots els àmbits professionals, sindicals, educatius, sanitaris, etcètera, etcètera, i que aquesta gent, els col·legis, enviïn la seva millor gent per ordenar i redactar els que sobre cada qüestió constitucional ha anat definint la gent. El que passa és que una de les coses que deia és que una de les obligacions d'aquest fòrum cívic és definir el consens. No? Sabem que el 100% no és, el 90% no és, el 80% també, el 70% hi ha gent que començarà a dir ei, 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 el 60 ja no ho és. No? Aleshores, clar, on hi hagi dissens,
El fòrum, el que haurà de pensar, decidir, per això volem que sigui gent amb una certa saviesa pública, encara que hi hagi gent del carrer també, no? Que doni possibles solucions. I apuntava que una solució seria fer un petit multireferèndum o multiconsulta sobre aquelles qüestions on hi ha molts dubtes, deixar-ho en comitè de savis. L'altra possibilitat és deixar-ho, com que hi ha un dissens i no hi ha acord, doncs que ho decideixi l'Assemblea Constituent segons la seva composició. Dic Assemblea Constituent perquè a vegades els parlaments, quan en comptes de dos llits de front en tenen quatre, prefereixen fer-se ajudar també per actors socials de reconegut prestigi que tenen potser aquell tarannà de, precisament, de no bombolla, de ser a vegades transversals, representatius, i una assemblea constituent normalment podria fer això també, eh? Podria... Però bàsicament és la forma cívic i social. Una vegada ho té redactat, els consensos no es toquen, només es redacten. L'altre és el que té disposat i això es porta solemnament a la presidència del Parlament de Catalunya, evidentment es portarà a la presidència de la Generalitat, però com procés constituent l'autoritat és, en aquest cas, segurament si encara no hi ha hagut cap daltabaix serà la molt honorable Laura Borràs i després anirem a veure la molt honorable president aragonès, no? Bàsicament és això. Molt bé, moltes gràcies, Lluís. Gràcies, Robert. És el torn del Lluc. Endavant, Lluc, te presentes i preguntes. Gràcies. Gràcies. Bona nit, Lluís. Soc en Lluc Carulla, vic a Mèxic, a Querétaro, i soc el president del Casal Català Virolai. I la meva pregunta anava també molt relacionada amb l'anterior, el que ha de passar per posar en marxa aquesta nova Constitució catalana, no? I també... Si ja preveus que sigui en un any, dos anys, 10 anys, 15 anys o així és. Gràcies. Aviam, l'últim pacte de govern, en el que jo no estic d'acord, però l'últim pacte de govern que jo he d'acceptar perquè és la majoria de l'independentisme que ho ha decidit, una majoria de més bastant absoluta, perquè són 3 partits que de moment s'han posat d'acord, etcètera, etcètera. Aquest pacte de govern diu que durant 2 anys s'ha de dialogar. Va dir negociar, però és mentida, s'ha de dialogar. Aleshores, això vol dir que durant aquests 2 anys és probable que no hi hagi l'inici d'una Constitució, perquè seria una manera de dialogar molt maca per mi, eh? Molt maca, escolta, dialoguem. Per tant, això vol dir que quan s'acabi aquests 2 anys, aviam què decideix aquesta majoria parlamentària independentista, si estan per la confrontació amb l'Estat, etcètera, etcètera, etcètera. I, per tant, és molt difícil de dir. Jo us diria una cosa, però no tinc cap autoritat ni cap coneixement especial per dir-ho. Jo crec que l'anada cap a la independència és ineludible. No, jo crec que això Espanya també ho sap. Aleshores, ara Espanya ha d'intentar enredar-nos, oferir-nos una federació, però tampoc en són gaire capaços. Si ells ens oferissin una confederació... És que ells ens han tractat sempre com una colònia i ens tracten com a tal, i la seva mentalitat d'Espanya castellana, que és una mentalitat molt, molt especial amb el respecte que calgui per els individus, no? de Castella, però aquesta mena d'imperi desfet i desgavellat, però que encara la una grande, libre, etcètera, contínuament sense aquí els mitjans de comunicació, sobretot quan parlen de Catalunya, no? Que vamos a destrozar Espanya, que no sé. Jo veig molt difícil que hi hagi
que es passi del diàleg. No s'arribarà a cap negociació i com a màxim jo crec que se'ns portarà una referència estatutària, de què sé, és igual. No? Per tant, si es va a la confrontació, com a mínim 2 anys i potser més. El que passa és que la situació tan espanyola, dic bé espanyola, i europea és molt canviant i Catalunya té algunes eines que potser aquest any que ve, en els 2 anys que venen, puguin canviar sobretot el tarannà d'Europa envers l'estat espanyol. Tot i que el que diu fins ara Europa, el que demostra fins ara Europa és unes ganes de no per Espanya, amb Hongria, no? A Hongria ara no sé què han fet amb els homosexuals que es volen cremar vius, etcètera, etcètera. Doncs a Europa jo no veig que passi res, a Polònia estan fent disbarats, tampoc passa res, a Espanya hi ha hagut un cop d'estat judicial, tampoc passa res, ara hi haurà segurament sentències del Tribunal d'Estrasburg que seran de aclaparadores per l'Estat, no crec que passi res, però hi ha una altra cosa i és que Catalunya és l'única regió europea del sud que dinamitza una regió sencera. I això a Europa això té importància. O sigui, nosaltres els catalans sempre pensem que som els nòrdics i que la nostra latitud és la de Milà. No. La nostra latitud està entre Nàpols i Roma. Som el sud-sud. I en aquest sud, Catalunya té un entramat socioeconòmic bastant fort, molt respectat a Europa, i que després de tot el que ha fet l'estat espanyol, un error darrere l'altre, Europa en aquests moments, Espanya la té sota inspecció. És evident que l'arribada de... No. Voleu que talli? Perquè m'estic enrotllant com una persiana, no sé si... No? Bueno, Europa està molt contenta perquè el senyor Sánchez el veu com un socialista amb més capacitat de reacció democràtica que el PP, el que segurament és veritat, però és que jo crec que el problema aquí no és de partits, és de l'Estat. O sigui, nosaltres tenim un problema que és l'Estat tal com està concebut, i l'Estat tal com està concebut per sobreviure. O sigui, l'Estat espanyol, sense els 16.800 milions que més o menys cada any ens espolien, dit per el socialista Toni Castells, amic personal, si dit de passada, i que ho continuen fent cada any, es veu que aquest any inclús han arribat quasi a 18.000 milions d'espoli, no pot viure. O sigui, no pot. Ha de canviar la seva estructura estatal. I això és un dels impediments forts, però també Europa sap que aquesta organització estatal està paraclitada. Podria ser que en comptes d'esperar 3-4 anys, doncs de cop i volta, per qüestions econòmiques, per qüestions d'una gran crisi que jo crec que encara l'estem amagant, passessin coses. Però com per fer una Constitució em temo que serà molt difícil. El que passa és que el debat constituent arribarà amb una, diguem, sinopsis constitucional del que hauria de ser la Constitució en un Parlament que tindrà segurament majoria independentista. Ho diuen totes les enquestes. Però, a més, som una societat
el 53% t'assimilant a tu, que segurament no te'n dones compte que em miro tu, com has dit que és del Partit Socialista, el 53% del Partit Socialista, dels militants del Partit Socialista, estan a favor del referèndum. I el 75% de la població catalana està a favor del referèndum. I el 85-90% de la societat catalana dona per de passada el marc estatutari. O sigui, diu que l'Estatut on som ara ja està de passat. Clar, en una societat que pensa això, quan no hi ha cap compromís, quan vas amb un micro i li demanes, quan hi ha aquests percentatges, dius, ostres, potser és que ens hem de plantejar dir de veritat quin país volem, independentistes, no independentistes, i potser trobarem més punts en comú independentistes i no independentistes que catalans i espanyols, per dir-ho de manera. M'explico? Jo no soc anti-espanyol. M'han fet independentista a força de patacades, eh? I he estat sempre autodeterminacionista, però clar, arriba un moment que dius o ens salvem d'aquí o sociopolíticament anem al desastre, econòmicament ja hi som, etc, etc, etc. I a més, les decisions socials que es poden prendre, jo he estat en una legislatura que va fer 25 lleis socials de les més progressistes que s'han fet. Sobre la dona, sobre l'habitatge, sobre la renda bàsica universal, sobre totes carregades per el constitucional. Aleshores, clar, estem agafats en un cul de sac. I, per tant, per molta gent que som... Escolta, si puc fer, i perdoneu, si puc fer un resum de què sóc jo, i si me mireu les meves cançons i dius venim del nord, venim del sud de terra, mar, allà, i no creiem en les fronteres, i no creiem en les banderes, i no creiem en nyanyà, és perquè un servidor, per damunt de tot, al final, el que és un ciutadà del món. Jo aspiro a ser ciutadà del món. El que passa és que per ser ciutadà del món i poder ser ciutadà del món necessito ser ciutadà de casa meva. I a casa meva, ser ciutadà de casa teva està, diguem, no sé si prohibit, distorsionat, condicionat, etcètera, etcètera, però no és una decisió. Perdoneu. Què més? Gràcies, Lluís. Sabem que és molt tard aquí a Catalunya, ja són 1:45, però intentarem accelerar una mica per encabir les preguntes que tenim pendents. Rafael, el teu torn, endavant. Te presentes i preguntes. Moltes gràcies. Rafael Álvarez, d'Equador, de Quito. Ui, et sento molt poc. Estàs parlant, Rafael? Et sento molt poc. Ara se m'escolta més? Millor, sí. Moltes gràcies. Lluís, Rafael Álvarez, d'Equador, de Quito. Estic visquent a Quito. Jo era molt petit quan els meus pares m'explicaven què reivindicava amb la cançó de l'Estaca i tot això, no? I tenir-te ara davant meu és una cosa molt, molt impactant. Primer, volia donar-te les gràcies per ser com ets. I després volia fer-te una pregunta així més general. Què cal per donar l'últim pas? Què és el que és, segons la teva experiència i els teus coneixements, quin és l'últim pas que s'ha de donar o que falta per arribar a l'objectiu? Moltes gràcies. Primer, dir-te que m'alegra molt ser tan vell que pugui estar encara davant teu. Sí que ja és una bona cosa. No t'entenc gaire, Rafael, perquè, clar, quin és l'últim pas? Home, l'últim pas és la declaració en el Butlletí Oficial de Catalunya, que ja haurem de tenir, de la declaració d'independència. És el que no vàrem fer el 27 d'octubre. O sigui, el 27 d'octubre, en teoria, des d'un punt de vista legalista, havíem fet de llei a llei, que era una teoria molt bonica, que després es va demostrar que no servia per res, perquè tenim davant un estat que és encara més salvatge del que ja imaginàvem, no?
Aleshores, el 27 d'octubre, els diputats del Parlament varen votar independència, després es va posar en el pro, en el pro, com es diu, a l'1 d'abans, perquè jo què sé, declarar la independència i tot això. Ara, el que és molt important és que d'alguna manera nosaltres tinguem la capacitat, no només política, de portar democràticament això fins al final, sinó de també coses que ara ja sabem que si no ho tenim serà molt difícil, com per exemple el control del territori, estructures preparades, estructures d'estat de funcionament immediat. Nosaltres pensàvem al principi de tot que eren tan innocents que pensàvem que l'Estat, mentre ens negociava, nosaltres ens permetria. Tot això ha passat a ser foc d'encenalls i, per tant, el que necessitem és la gent al carrer, molta consciència, molt empoderament de la gent del carrer. És evident que nosaltres no hem de seguir els polítics perquè això no funciona, són els polítics que ens han de seguir nosaltres. Mentre ha sigut així, ha anat bé. Quan nosaltres hem deixat el protagonisme, els polítics doncs, han frenat, per les causes que siguin, potser perfectament justificades. Jo això no els vull acusar ni de poc patriotes ni res de tot això. La política és molt complicada, etcètera. Però el que sí que està clar és que mentre l'empoderament de la gent manava, es canviaven els partits polítics. Us en recordeu, allò? President, posa les urnes. Doncs és això. President, posa les urnes. Doncs quan tornem a sortir en la trampera, perdó de la paraula, al carrer, amb una força tal que quan diguem gent que seu al Parlament, volem això, i no tinguin més remei que fer. Això és el que per mi és l'últim pas. Després, l'altre són mecàniques. Ara, no fem volar coloms, estem davant d'un estat pseudofeixista. Jo crec que pràcticament feixista. D'esprit, absolutament feixista. I, per tant, abans de tornar a una crisi com la del 98, farà tot el possible per destrossar-los. I per això dic que s'ha de mantenir molt territori, hem de defensar-nos molt bé, hem de crear estructures de solidaritat, hem de tenir organismes a l'exterior, per això el Consell de la República és tan important per mi, etcètera, etcètera. Hem de treballar molt internacionalment. Jo crec que la feina dels tres eurodiputats és gloriosa i amb això jo crec que a vegades tenen la complicitat dels diputats d'Esquerra Republicana, la Diana i em sembla que és en Jordi Soler. Hem de treballar molt a l'exterior i hem d'entendre que l'atac ens atacarà d'una manera frontal i amb tot el... És el que està... Heu citat el Marcel Llobet. Escolta, això... Vull dir, això què demostra? Vull dir, mentre estan parlant d'indults, no paren d'empresonar gent del carrer. I això només té, diguem, una lectura intel·ligent, i és que, en el fons, qui fa por de veritat a l'Estat és la gent del carrer. La gent al carrer. No la gent del carrer, la gent al carrer. Això li fa por. Perquè mentre ell va creure que això era una cosa d'en Mas, que s'havia tornat boig i en Junqueras, que era un historiador, que no... I us en recordeu que no s'ho creien, que érem un millor i sortien imatges de la tele buscant espai buits per demostrar que érem 50.000. Tant ens fot, si som un millor, sabem que som un millor. Ja està. Bé, tot això un dia se n'adonen compte, sobretot quan, després del 155, guanyant les eleccions. Aquest és un senyal bestial. O sigui, ells fan el 155 i fan pel mes de desembre les eleccions amb l'absoluta confiança de que un poble collonit, una,
una classe política en retirada, perquè saben que estan condemnats, exiliats, etc. i guanyant. Doncs ells saben que el problema el tenen al carrer, no el tenen amb la classe política. Amb la classe política també, segurament, no? Si els polítics són fidels al que han promès. Però el que és segur és que no tenen al carrer. I el que sí que fan és no deixar ni un bri d'esperança a que la gent del carrer pugui imaginar que pot actuar sense ser escarnit i castigat. I això és cada dia, eh? Vull dir, m'agrada molt sentir, ara no el veig, una intervenció davant recordant les 30 persones, moltes d'elles d'Esquerra Republicana, però no només, d'exteriors, el que li han fet en el diplocat, el director, com es deia? Albert Royo. Albert Royo, que li va fer de conya, etcètera, etcètera. Vull dir, van, quan no fa el jutjat amb una interpretació jurídica esperpèntica, ho fa el Tribunal de Comptes. O sigui, l'Albert Royo no és un tribunal que li diu vostè ha de pagar això perquè... No, no, el Tribunal de Comptes, que són tots nebots d'oncles, de nebots d'oncles, decideix que ha de pagar 4 milions i pico de multa. Arruïna la família, l'arruïna en ell, etcètera, etcètera, etcètera. I així... Estem davant d'un estat d'aquesta manera i, per tant, hem de prendre moltes precaucions i per això el Consell de la República el considero una eina molt necessària que potser no pot fer la feina que poden fer les entitats a l'interior, però tal com estan les coses, imagineu que d'aquí 2 anys guanya el PP amb vots. Pot passar perfectament. En el seu programa electoral, en el primer punt, hi haurà la nostra aniquilació. I per tant, quan vinguin a aniquilar-nos, ja no vindran perquè són fatxes. No, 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 perquè són demòcrates. Perquè els han escollit per fer això. Clar, doncs el Consell per la República és necessari per aixoplugar tot el que es pugui fer, per protegir la gent també de l'interior, per organitzar des de fora coses que a l'interior no es poden organitzar, i per això jo considero un luxe 2 anys de no tensió amb l'Estat. És donar-li una zona de confort impagable. Si no, l'Estat se l'ha de tensionar contínuament. Continuem posant-lo contra les cordes, tant des del carrer com des de les institucions. Però sembla que aquesta no és, i per tant, de que està equivocat, eh? Ja està. Gràcies, Lluís. Es queden parell o 3 preguntetes. Rosita, endavant. Sí. Bona nit, Lluís. La meva admiració i el meu agraïment per tants anys de lletra i música. Gràcies. Presenta't, Rosita. Ah, clar, soc la Rosita Torres Sabater, del Casal dels Països Catalans de La Plata, Argentina. No. Molt bé, del lloc del germà. La primera pregunta és, després de desembre, quant temps teniu pensat que es acabarà amb el document per poder presentar-lo al Parlament? I la segona, quin lloc ocupa la música ara a la teva vida? Aquestes dues preguntes. Sí, primera, el temps. Com que encara no sabem exactament la composició del Front Cívic i Social, però sempre, amb tots els constitucionalistes que hem tingut la sort de col·laborar i que ens han informat molt de com ha anat a altres països, molts per cert sud-americans, a banda d'Islàndia i d'altres igual, ens diuen que per fer això no més de 2 mesos. Per tant, ens plantaríem el mes de febrer, març, abril, com màxim, jo diria. El que passa és que... Ja, i això ho dic, però me poso una mica el salvavides abans de tirar-me a la piscina, no? Han passat tantes coses últimament que han frenat, no? I ara ve una que li diuen la variant Delta, que es veu que no es pot dir de la Índia perquè, pobrets, només els falta això. Doncs vés a saber què pot passar, però si tot funcionés
com es preveu, que vol dir que la pandèmia cap al mes de setembre-octubre aquí s'abaixarà i, per tant, podrem fer actes públics, etcètera, etcètera, nosaltres contem que el desembre acabarem i, per tant, febrer-març s'acabaria el Fòrum Cívic i Social. Ara, això, clar, això ja no... El que jo digui ja no té importància, perquè en el moment en què el Fòrum Cívic i Social diguem, agafi el seu rol, és ell qui defineix els tempos de la seva feina. No? I després, allò de la música. Mira, jo segurament hauria d'anar al psiquiatre. No dic psicòleg, sinó psiquiatre amb pastilla i cop de massa al cap. Perquè quan vaig deixar de cantar, perquè volia viure d'una altra manera. Eh? I sobretot volia viure la meva bellesa, bellesa, l'altre no n'hi ha, no com una màquina de tren sempre endavant, sinó amb una capacitat d'observació i de fruir, ja sé que això la gent no ho entén gaire, però el fruir, arribar al punt zero, per no dir el fruir l'anar cap a la mort. No? Jo trobo que la bellesa és una època interessantíssima on el ser humà està confrontat a unes realitats riquíssimes i al mateix temps duríssimes, perquè al final és abandonar aquest món, que és el seu àmbit on ha viscut el seu sentiment, les seves joies, etc etc. I no volia viure dalt de l'escenari. Després tenia una por i és que amb els anys no se manés la creativitat. Això és una pedanteria, perquè per començar m'hauria de preguntar si he sigut mai creatiu. Però imaginant que hagi sigut creatiu alguna vegada a la meva vida, tenia por, ho vaig ser fins l'últim dia. O sigui, fins al dia que vaig cantar a Verges l'últim recital, jo crec que vaig intentar-ho almenys, ser creatiu i renovar-me i no conformar-me mai amb el que havia fet i ara el viatge i tac, i després el campanar, i després el que sigui, i ara què fot aquest, no? I el meu públic ja s'havia acostumat una mica que aquest tio ara vés a saber què ens ha sortit. I tenia por que amb l'edat això em passés i que en comptes de fer per angoixa i per creació, m'acostumés a fer-ho per ofici. I com que sóc un fill de petita burgesia rural, que la meva ambició econòmica o sigui, ja no m'interessa, etcètera, etcètera, perquè he sigut un privilegiat, aquestes coses per mi són molt importants. No? I poder ser coherent a la meva manera d'entendre què vol dir la música, la comunicació amb la gent, etcètera, etcètera, i vaig dir abans que això... no faci ofici o faci negoci, plego. Un fracàs absolut, plegar. Sí, jo vaig pensar doncs, a viure a l'Empordà o al Senegal, tancat en una bombolla també d'intimitat, i ja veus quin desastre. Això és el que estic fent ara és el desastre absolut del que jo... planificava. Bé, t'explico tot això perquè quan jo deixava de cantar deia no podré viure sense música. I em pensava que potser, com que allò me cansava molt els viatges, jo pensava que potser em quedaria molt tranquil sense cantar en públic, però que la meva creativitat, poesia interior, etcètera, que sortiria, brollaria de... Tinc tres pianos a casa. Des del dia que vaig decidir deixar de cantar en l'any 2007, em sembla, no he tocat mai més el piano seriosament. Mai més. Pues per això et deia que no de psicòleg, de psiquiatre. Potser perquè, com a vegades passa amb els amors, no? Que per deixar un amor el deixes de veritat o no hi ha manera de deixar-ho. No? Potser em vaig protegir d'aquesta manera i com que em vaig estar preparant 5 anys per poder fer aquest gest definitiu en la meva vida, el dia que vaig dir prou, passo pel davant del piano i quasi aquí ensopego i a vegades em vaig dir, què he fet aquí? No? No ho sé explicar massa bé i en canvi, curiosament, enyoro el públic, no m'ho hagués pensat mai tampoc i he arribat a la conclusió perquè quan encenien els llums després de fer els visos i tot això veia ulls d'enamorat
Jo no veia la gent que m'aplaudia, veia els ulls de la gent, encenien els llums de la sala i veia 1.000 persones, 1.500, i veus uns ulls emocionats i per un frustrat sexual com jo, tenir tant d'amor allà davant a través de la mirada, era un gaudi. I això ho enyoro molt. Aquesta comunicació amb el públic és una cosa estranya, que és difícil de racionalitzar. A vegades, entre l'escena, la gent dona molta importància a l'emissor, que és el cantant, i en dona molt poc al receptor. Però resulta que els que, no sé, jo sempre he notat com si el receptor m'emitís també. O sigui, jo envio un missatge al receptor, el receptor el rep i m'envia un altre missatge. I en aquell lligam que hi ha, a vegades semblava sòlid. I jo alguna vegada he plorat a dalt de l'escenari, i no per les borrades que estava dient, sinó el sentir això, no? Això, aquesta mena de... Què està passant ara, no? I és molt maco perquè jo crec que tot això s'escapa molt a la racionalitat i són diarrees empordaneses. Sí, però ets un gran artista, Lluís, no, No, l'emissor és un recreador. O sigui, la nostra creació només és important perquè l'emissor que escolta la recrea. I d'aquella petita cosa que potser és vulgar, que potser és etcètera, li toques una fibra a la persona que escolta, i la música té això, la racionalització a vegades també, però la música té uns codis que a vegades no li pots posar portes. Tu la racionalització a vegades li pots posar portes. Dius, això no m'ho crec, no m'ho dono. Però la música t'entra i no saps per què, ai, què passa, no? Doncs a vegades això t'arriba a dalt de l'escenari i això ho enyoro molt, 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 molt. A mi la gent sempre em diu que gràcies perquè m'has donat molt, no? I curiosament jo me sento molt agraït perquè en aquest retorn hi vivia molt. A banda de que després, quan firmes autògrafos i tot això, aprens molt de la gent. O sigui, per exemple, jo vaig aprendre a anar a cantar pels insumisos, quan encara hi havia el servei militar, em venen i, escolta, som uns insumisos, imagina't, no sé qui era, varen començar quasi amb en Franco, acabada. Dius, ui, això no funcionarà, no d'allances, i parles i dius, ostres, me van ensenyar a ser insumís, no? Jo me trobava cantant pels ocupes perquè entenia que hi havia algú que em deia aquella gent que em tocava i eren uns tios, jo soc una bleda, soc allò, cantant, ja. I eren tios, els pentinats, les... I jo pensava, i què hi foto aquí? Però hi havia de sèrie, no? A tot això són ensenyances que el públic te redona, no? I us explico una última anècdota. Hi ha una altra pregunta? Sí, encara. Sí, sí. Una vegada, però us ho explico, anirem a dormir a les 4, és culpa vostra. Una vegada vaig anar a cantar per uns sindicats prohibits, que eren els antecedents de Comissions Obreres, a una església de la Trinitat. Per la caixa de resistència, em sembla que era Motor Ibèrica, l'actual Nissan, que precisament se'n va. I jo tenia 22 o 23 anys i era de família burgesa i de molt dretana, però tenia el sentiment que havia d'ajudar aquella gent. Bé, arribo a l'església, me trobo 40 treballadors, em sembla que hi havia molt poques dones, perquè se la veien venir, i me venen així els gorrulos, saps? I diuen, mira, tu cantaràs a l'altar. Això comença bé, és un lloc bonic. I després nosaltres farem 3 files de resistència i ens agafarem pels braços i ens posarem a la porta. Tu sentiràs que arribarà la policia. Quan arribi la policia nosaltres aguantarem. Quan vegis que la segona fila ja no aguanta, ja només queda la tercera, agafes la guitarra i mira, la varen ensenyar
la sacristia, on es canvia el capellà, es diu sacristia, no? Diu, ara posaràs el cotxe aquí sota, saltes per la finestra, vaig veure que hi havia un metro i mig, i dic, hòstia, saltar per la finestra, no sé. I començo a cantar, no? I fenes a esperar, i fenes... I al cap de res, de 4 minuts, les sirenes, els grisos, era macabre tot allò, molts potser ho heu viscut. I clar, és molt impressionant, tu estàs allà a l'altar de Déu Nostre Senyor, però veus que la porta va esbotzant-se fins que s'obre, no? I entra la policia i comencen a pallissar, però bestialment, amb culates, amb porres, a la primera fila, a la segona. Jo me'n vaig anar tranquil·lament, amb la meva, vaig saltar el 1,50 m com una gacela i me'n vaig anar amb el meu 600. I jo me'n donava molt compte de que si podia fer allò era gràcies a aquella gent que s'hi quedava, no? Doncs un artista també és això. No sé si m'explico. Vull dir, tu ets dalt de l'escenari perquè hi ha un rebot de la gent que t'escolta, si no és el fracàs. El que passa és que després hi ha moltes altres històries, eh? I ja us he dit abans que les cançons poden ser manipulació de sentiments i de valors de la gent espantoses i que, a més, s'utilitza. I ara no només són les cançons, sinó els videojocs i tot això. El machisme, la dominació, el poder de la força, etcètera, etcètera, això està en els jocs. Abans, doncs, el machisme, jo vull ser ric, el sistema de valors, etcètera, etcètera, passava a través de la gent. Callo, va. Molt bé, gràcies Lluís, gràcies Rosita, ja veus que has tocat la fibra amb la teva pregunta. Tenim una última primera pregunta de la Maria. Endavant, Maria. Bueno, bona tarda. Bona tarda, bona nit per els que estan a Europa. Soc Marie Lefebvre Fonollosa, visc a Toulouse. Soc d'un, bueno, he pujat un col·lectiu de defensa dels presos catalans. També soc de l'ANC i també soc del Casal Català de Toulouse. Bueno, jo voldria fer unes preguntes que surten de la meva anàlisi. A veure el que diu Lluís, m'agradaria molt tindre la seva contestació. El que veig és que Espanya està asfixiant a Catalunya, i més va i més està asfixiant-la. Em sembla que 2 anys més serà completament catastròfic. Si, a més, entrava al govern Vox, l'espoliació de Catalunya seria encara més gran. A més, hi ha un altre punt que volia parlar, és que Espanya té a fora, té un relat que funciona bastant bé a Europa. La desinformació dels diaris, dels mèdias, és enorme. Veus si digues el món o fins a diaris d'esquerra, igual. Tots van contra Catalunya. No, n'hi ha molt pocs que defensen. I es veu que a poc a poc Catalunya s'està tancant una capsa de més a més petita. Em fa l'efecte que si no es pren en consideració la diàspora catalana, com jo soc filla de refugiats de 39, i com jo n'hi ha molts, i si no es pren en compte aquesta força que tenim nosaltres, que estem a fora, les idees que podem portar, els informes també, poder canviar aquest assumpte de la desinformació. Em sembla que si actualment estem luchant cada un pel seu compte, cada un al nostre costat. Toulouse fem una trobada cada divendres, però és molt poca cosa. Sembla que això s'hauria d'estructurar
i avançar d'una altra manera durant aquests anys que venen, aquests mesos també, i també podem aportar diners. No és només l'assumpte de les idees, però també és la protecció, diners, bueno, moltes coses, i em sembla que això Catalunya Central no el pren en compte. Potser m'equivoco, però bueno, què penses sobre això? No, tens tota la raó. Tens tota la raó. A vegades hi ha hagut la voluntat a través de en alguna ocasió s'ha parlat de l'utilització dels casals com ambaixades, bé, com pseudo, però no hi ha hagut una voluntat política. El Consell de la República, o sigui, hi ha hagut voluntat política de fer unes menes de, com es diuen, ambaixades, que no són ambaixades, però no de aprofitar, jo crec, el potencial dels casals repartits per tot el món. Això també t'he de dir que jo no tinc participació en el govern i, per tant, no sé què discuteixen i què pensen. El que sí que puc dir és que dins del Consell de la República se'n parla molt d'això. El que passa és que el Consell de la República té un finançament relatiu, segons els socis que hi ha, etcètera, etcètera, i actualment em sembla que tenim 4 o 5 persones, dos de comunicació, bé, 4 o 5 persones treballant-hi. I una de les esperances és traspassar la barrera dels 100.000, perquè cada equips, mils de nous de llances, podem tenir una altra persona per treballar. I una de les il·lusions és precisament algú que treballi tot el món de la diàspora des d'un punt de vista de connexió i aprofitament, no? Però, clar, el govern en si mateix i d'exteriors, quan ha treballat, que hi ha hagut èpoques que no ha treballat gens, quan ha treballat ho ha fet d'una manera molt oficial. Bueno, ostres, hem arribat a tenir no sé quantes delegacions, no? I jo, per exemple, estava he anat de visita a la de Roma, a la de París, etcètera, etcètera, i feia una mica de patxoca i tot això. Ara és veritat que falta, potser no sé, falta comunicació, per dir-ho d'alguna manera. Falta molta comunicació i no sé com s'ha de solucionar. Jo, de totes maneres, això que em dius, ho diré al Consell de la República, que ens trobem dilluns que ve. I ho diré. Per què se n'ha parlat, eh? De quina manera hi ha, però clar, nosaltres depenem molt de tenir un alliberat. Si no tenim una persona alliberada que se n'encarregui, doncs, escolta'm, els diputats d'Europa han d'anar al Consell d'Europa, els que estem aquí a l'interior estem a l'interior, etcètera, etcètera. No puc dir res més que això. Però sí que hi ha una potència que fins ara, de moment, no s'està aprofitant tant, almenys d'una manera profunda, no. Molt bé, moltes gràcies, Lluís, gràcies, Maria. La veritat és que ja hem superat la una de la matinada aquí a Catalunya. Sí, ja sé que hi ha més preguntes en el camí, però... Feu les preguntes. Sí? No et sap greu? Doncs, Martín, fas la pregunta i després anem amb la Rosario, que fa temps que espera i que la tinc castigada per haver preguntat abans, però després en Martí vas tu, Rosario. Sí, però a més ella juga amb avantatge perquè em telefona i m'ho pregunta. O sigui, clar. La pot reprimir una mica, va. Vale, perfecte. Doncs Martín, va, endavant. Moltes gràcies, Germà. Moltes gràcies, Lluís, per ser a la una de la matí a Catalunya i encara contestar la meva pregunta. Més una pregunta és un comentari. Jo el que voldria dir és que hi ha una part dels catalans que estem a la diàspora que no tenim la nacionalitat i que també no volem la nacionalitat espanyola, perquè el que volem és ser catalans. I a mi se'm fa una mica preocupant el fet de que almenys a la llei de transitorietat jurídica i fundacional no vaig veure l'oportunitat de que aquells que no teníem la nacionalitat espanyola poguéssim accedir en un futur a la catalana. Aleshores, jo doncs et volia fer aquest comentari en el sentit de que m'agradaria que la Constitució catalana en la futura hi hagués aquest accés a la nacionalitat catalana per a aquells que no tenim un passaport que posi a Espanya. Martí, moltes gràcies. Escolta, jo estic molt geriàtric, però jo tenia entès que sí que estava contemplat ja amb la llei de transitorietat.
estava contemplat que la gent de procedència catalana, de família, etc., podia accedir a la nacionalitat catalana. En tot cas, ara ho hauria de mirar, perquè jo no tinc totes les preguntes, i a la una de la nit, a més, tinc la tiroides fotuda i estic navegant com puc, en les preguntes que em feu. Però jo crec que en el debat constituent es contempla la possibilitat de que la gent que està en la diàspora i que tingui, diguem, una documentació possible, jo no sé per què això tinc al cap que està contemplat. I si no, haurà sigut un error gran, perquè trobo que vaja, escolta, la diàspora és quasi una senyal d'identitat. És que el dia que de Seta marxava un vaixell cap a Mèxic, etc. Per cert, de quin orfeó català ets, tu? De la Ciutat de Mèxic. La Ciutat de Mèxic. Doncs el dia que anaven cap a Mèxic, perquè em sembla que era el Cárdenas, no? Que es va... sí. Doncs sortien de Set, imagina't el que devia ser per la gent que a més molts havien passat pel camp de concentració d'Argelès. És que la diàspora és quasi una identitat pròpia. I a mi m'estranyaria que, perquè és que jo hi vaig participar amb això, passa que tinc una memòria. En la redacció, com que jo estava a la comissió per l'estudi del procés constituent, perquè això del debat constituent no és nou, Nosaltres vam intentar fer com es fa normalment, que és amb l'aprovació del govern i amb el Parlament de Catalunya en marxa. El que passa és que s'ho van encarregar del tot i jo diria que una de les grans problemàtiques que ha tingut la Carme Forcadell ha sigut precisament acceptar-la, no acceptar, és igual. Però jo diria que hi era i ho preguntaré a un amic que va ser el redactor, que després ho llegia i nosaltres comentàvem si estava contemplat. I en el debat constituent, jo crec que sí, que hi ha una menció a la gent dels països catalans que vulguin nyanyanyar i una menció a la diàspora. Però no t'ho juraria perquè em podries tallar el dit, saps? O sigui que no... Tu vaig estar a Mèxic en l'any... Hi ha molta gent a Mèxic aquí? Sí, uns quants. Vaig estar a Mèxic en l'any 71 o 70. Havíeu nascut alguns? Re, abans d'ahir. I de Venezuela hi ha algú? Perquè també em van convidar a Venezuela. No. Sí que n'hi ha una. Hi ha la Montserrat Ranera. Ah, sí? Doncs vaig anar convidat per l'universitat. Mira, la Núria està posant al xat que ella és nascuda a Mèxic l'any 72. O sigui que igual, els seus pares van celebrar la teva visita i mira... Doncs que consti que vaig anar a visitar el casal. I em sembla que l'Orfeó vaig tenir relació també. I me van ensenyar coses molt maques, que jo tenia 20 i pico d'anys, no sé quants. I me van ensenyar alguna bandera que havia travessat no sé com, etc. Molt bé. I un temps que encara l'artista Bellí, o la, ara ja no me'n perdoneu, ja no me'n recordo, encara estava exiliat i encara estaven a Mèxic. I... Cisner. El Cisner, sí. Bueno, eren dos germans o tres, que em sembla. Molt bé, Lluís, aleshores sí, ara acabarem amb la Rosario i passarem al Off the Record després. Molt bé. Doncs ha estat una... crec que m'he comunicat amb telepatia amb el Matí perquè la pregunta que ha fet justament és una part de la pregunta que anava a fer-te, Lluís, i després volia enllaçar amb què passa amb els catalans d'arreu que tenim aquí, per exemple. O sigui, bueno, a part, crec que són més d'un milió de persones que no poden votar. I estava pensant, per exemple, ara mateix, persones angleses, catalanoparlants, per exemple, com el Matthew Tree, que ell no pot votar. I, o sigui, persones que tenen, o sigui, no tenen la nacionalitat espanyola i que, per tant, i com si es té previst, diguem-ne,
donar-los la nacionalitat, perquè molts d'ells que viuen aquí fa més de 30 anys són superindepes i, sí, sí, i a part, o sigui, enllaço amb el, amb la, la, et convido que vegis de fa el programa que he començat molt humilment, que es diu Catalans d'arreu. Demà seran els catalanoparlants, tindrà els catalanoparlants nascut a Itàlia. Específicament, n'hi ha un d'ells és cantant, que es diu Antus, és una delícia de persona tot el que diu. O sigui que, i els anteriors, que van ser catalanoparlants nascudes al barroc, delicioses totes dues, espectaculars també, i també els nascuts a Anglaterra, i així cada setmana tindrem doncs, Colòmbia, Egipte, etcètera, etcètera. No? Gent que s'estima Catalunya, i també pensava com podem fer que totes aquestes... tot aquest gran poble, que són més de 10 milions, puguem exercir un paper, suposo que es fa il·lusió, que posi nacionalitat catalana, no? Que, de fet, és la raó per la que jo vaig trigar molt en demanar la nacionalitat espanyola, perquè jo volia la catalana. Mm. Però vaig estar esgotada d'anar renovant i renovant la documentació, sí. Que al final vaig... Sí. Escolta'm, no us he explicat una mica abans, però deixa'm dir-te que és ben gros que gent que està aquí i que té la residència inclús, eh? Sí. No pot, i en canvi amb la mateixa joia, jo estic contentíssim de que hi hagi treballadors del Senegal que amb un NIE ja puguin... És un problema de fiabilitat del sistema informàtic i de que no sigui atacable, ni que et diguin, no, mira, si fas això els pots enganyar i ja s'ha demostrat, que etcètera, etcètera. És molt hermètic, tenim la gent d'informàtica treballant-ho, però de moment no trobem solucions i preferim dir-ho i demanar excuses i posar-nos vermells de vergonya, però és així, no? I no podem posar en risc maquinària. No, jo m'he salviat, deia Lluís, una vegada siguem dependents. Ah, no, si això ja... Pensat, per exemple, fer-los automàtic, que aquestes persones tinguin automàticament la nacionalitat, si la volen. Això jo recordo, però és clar, el que passa és que de llei, el que deia el Martín, que de llei de transitorietat, com que en van fer dos o tres, perquè després venien les revisions, no, que això s'ho carregaran, i vinga, etcètera, etcètera, i a més teníem un savi molt prudent, encara no me'n recordo, aquell senyor de cabell blanc tan maco. És un problema meu, eh? Que va presidir l'elaboració de el que deia el Martín de la llei de transitorietat. Però la llei de transitorietat, en alguna de les versions, se deia això, que aquell resident que estés més de 3 anys o de no sé què, automàticament passava... Ara, no sé si això va ser al final, la que es va presentar al final, com, o no. No sé. Jo, escolta, per... Quan acabi aquesta feina, me posaré aquesta altra, perquè no puc més, estimats. Em deixeu una... És que estic acabant. Sí, home, només sí. Faltaria... Moltíssimes gràcies. Sí. Cristian, tanca tot teu, tanca. Sí. Moltíssimes gràcies. Molta sort i no perdeu aquesta força i aquest engranatge que guardeu entre vosaltres. I els joves manteniu tossudament la flama. Val la pena perquè encara que no costi de dir, els valors històrics de Catalunya és una cosa molt especial, molt, molt especial. Els valors democràtics de Catalunya no estem parlant d'ara, ni tan sols d'en Pau Casals, ve de molt, molt lluny, i potser per això hem tingut tan mala sort a la història, perquè no teníem un lloc en el món, siguent com érem. Nens i nenes. Moltíssimes gràcies. Doncs aquí és casa teva. I... Gràcies. Gràcies, Lluís. Moltes gràcies. Fins sempre. Que vagi molt bé. Adéu. Moltes gràcies. Adéu. Bona nit i bona hora. Gràcies, Lluís. Adéu. Molt de gust.
Això va ser Punt de Trobada del projecte Casals en Xarxa, un programa dels tres casals de l'Equador, Casal Català de Guayaquil, Casal Català i dels Països Catalans de Quito, Casal Català de Cuenca. Retransmet Radio América Barcelona. Producción avi.telesonda.com. Desde Radio TV de Casal Català de Guayaquil.